comença el partit del València a VCF Ràdio. Bona vesprada i benvinguts a Mestalla, benvinguts al partit de les llegendes del triplet del València. Esta vesprada sí, a Mestalla anem a tornar a veure jugar al millor València de la història, aquell gran València de Rafa Benítez i d'aquells jugadors que ho van guanyar pràcticament tot en aquella temporada memorable, històrica i que ara se complixen 20 anys. Van ser campions de la Lliga en Sevilla, campions de la Copa de la UEFA en Göteborg, campions de la Supercopa en Mónaco i finalment el València va ser proclamat el millor equip del món. Oui, de nou, ixe equip, ixe gran València va a tornar a jugar junta així en Mestalla 20 anys després. S'enfrontarà un equip de la AFE i de la Lliga i tot ho anem a contar així des de Mestalla amb els nostres companys a peu de terreny de xoc, el nostre speaker Enrique Pacheco, la nostra companya Celia Cerezo, Pablo Orch, que també estarà amb els protagonistes en la sala Juan Cruzol i també a peu de camp, quan ara estem pendent de l'arribada dels equips així en Mestalla, que han estat concentrats en l'hotel València Palace, com si fora ara fa 20 anys, quan se concentraven en aquest hotel per a vindre a Mestalla a disputar un d'aquells partits històrics que tan grans ens va fer. Vos anem a contar l'arribada dels dos equips en directe, tot el que passe en els prolegònems d'aquest partit de les llegendes del triplet, que van a passar moltes coses. Avui va ser una vesprada de records, d'emocions, de tornar a emocionar-nos, de tornar a il·lusionar-nos en aquell gran València. Estem pendents de l'arribada dels equips així a l'avinguda de Suècia. Ja n'hi ha expectació en aquests aficionats del València per a rebre a les llegendes. Estem preparats en aquesta sala Juan Cruzol, ja buscant els primers protagonistes. Pablo Orch, què tal, Pablo? Hola, bona vesprada, Robi, bona vesprada a tots els nostres espectadors, a tots els oients d'UVCF Media Ràdio. Avui tenim ganes, no?, de que comencen a plegar els protagonistes, de començar a gaudir, no?, i a recordar aquest equip que ens va fer disfrutar tant fa 20 temporades, fa 20 anys. Avui, pues, abans de començar aquesta retransmissió, estava passant-me, he tingut la sort de passar-me per els vestidors i te poses a veure les camisetes amb aquests dorsals, amb els noms, amb tot el que hi ha preparat, i te venen molts records, te venen molts records com venim tenint-los ja durant tots aquests dies previs, sabent els futbolistes que van a estar, i amb ganes, no?, de que comencen a estar així en el camp de Mestalla. Ens consta que ara veurem que van a rebre aquests protagonistes, anem a rebre aquests protagonistes com mereixen, i després tot el que hi ha preparat així dins del Coliseu de l'avinguda de Suècia, amb un autèntic equipàs que anem a tindre amb el València del triplet, evidentment, i també a un gran equip que tindrem enfront amb aquest combinat de la AFE i de la Lliga, que també hi ha noms destacats, després comentarem. Bueno, pues s'han obert ja les portes de Mestalla, ja tenim imatges en directe de lo que és l'avinguda de Suècia esperant l'autobús de les llegendes del triplet, però van entrant els primers aficionats així a Mestalla, s'acaben d'obrir les portes per a aquest partit de les llegendes del triplet, que ja diem, han estat concentrats com si fos un partit d'aquella època en l'hotel València Palace des d'este migdia, han estat dinant tots junts, han tingut la xerrada també tècnica prèvia al partit, i ja dic, va ser una vesprada on anem a tornar a il·lusionar-nos, a recordar el que va ser aquell gran València per a la història, que ho va guanyar pues, pràcticament tot. Anem a rendir també homenatge al mític Espanyeta, al que va ser president també del València, Jaume Ortí. Avui tot això te ho anem a contar des d'ací, des d'aquest estudi panoràmic d'UVCF Media, amb els nostres companys a ras de terreny de xoc, Enrique Pacheco, on dient també la nostra companya Celia Cerezo, Pablo Orch, que també està en la sala Juan Cruzol per a buscar els primers protagonistes, però ja diem, estem esperant que arriben les llegendes, el bus, a aquesta avinguda de Suècia, per veure els protagonistes. Ahí estem veient imatges, ja aquestes primeres imatges. Ara de seguida el nostre realitzador, ahí estem veient aquestes imatges dels aficionats entrant ja en Mestalla i en l'avinguda de Suècia, esperant que entren els protagonistes
así com si fora pues un partit normal. S'espera, pues, bueno, una entrada que estarà, jo crec que al voltant dels 20.000 aficionats, així en Mestalla, en esta vesprada de avui, en este divendres 5 d'abril, encara en aquestes festes de Pasqua, pues ja dic, tot ho anem a contar des d'ací, des de l'estadi de Mestalla, pendent d'eixa arribada dels autobusos. Imagine, Pablo Hort, des d'eixa sala Juan Cruzol, que ja van entrant també, pues tots els convidats, que van a ser molts, en este partit. Sí, perquè la veritat que hi ha que rendir homenatge a totes aquestes parts, no?, que formaven part d'aquest equip, també aquesta part institucional, la gent del cos tècnic, i per així, pues, en aquests moments hi ha molt de tràfic per així per la Sala Sol, perquè hi ha també, pues, com dies, preparats diversos homenatges, diversos obsequis que van a tindre diferents reconeixements, aixòs protagonistes de l'equip del triplet, no sols, com diem, dels futbolistes, sinó també tota la gent que estava al voltant de l'equip, tot ixe staff que va sumar, que va fer possible ixe gran any de 2004, tots ixos èxits que es van acumular i que els gaudim, no? I els tenim així en les vitrines del camp de Mestalla, i avui estan novament ixos trofeus sobre la gespa, perquè són per a traure'ls, no?, per a mostrar-los i per a recordar-los en este dia tan especial. Pablo Hort, ahí tenim ja a l'autobús de les llegendes del triplet. Ahí està la vinguda de Suècia, els aficionats valencianistes que s'acolpen ahí per a rebre de manera especial a eixes llegendes del triplet, aquell equip per a la història, el millor València de la història, que ja diem ho va guanyar pràcticament tot en aquella temporada del doblet, la Lliga, la UEFA, després la Supercopa de Mònaco, i avui commemorem això, ixe triplet. Ara, pues, fa 20 anys, ahí està arribant el bus del València, pues ahí està també, com si fora, pues, un partit, els nostres aficionats acolpats a l'avinguda de Suècia. Ahí ve també la Lliga i la Copa de la UEFA. Estem veient ixa imatge de l'autobús del València que acaba de parar ahí l'avinguda de Suècia. I ahí, pues, van a anar baixant els protagonistes, les llegendes del triplet, que van a ser moltes les que avui van a disputar ixe partit en Mestalla. Imatge en directe, que ho vas a poder veure per la app, per la web, el canal de YouTube. Ja dic que este programa especial que estem contant-vos des de Mestalla, el partit de les llegendes del triplet. Ja s'han obert les portes d'eixe autobús del València, i ahí està Miguel Ángel Ferrer Mista, està també, mira, Gavi Paulista, el exjugador del València a les files de l'Atlètic Madrid, que també no s'ha volgut perdre este partit. Ahí van baixant el jugador Rubén Baraja, el nostre entrenador, ahí està Ricardo Oliveira, el davanter brasiler d'aquell València, ahí està també el nostre delegat David Rangel, Andrés Palop, el porter d'aquell equip, David Ruz, baixantes jugadors, Carlos Marchena, el mític Ricardo Costa, altre del sex, David Navarro, estan baixant, dice, autobús de les llegendes del triplet, el primer en arribar ha sigut el nostre autobús, ahí està també, pues, Jorge López, un dels integrants d'aquell equip, Vicente Rodríguez, el punyal de Bericalap, David Algelda, el gran capità d'este València, Juan Sánchez, ahí está Momo Sissoko, Amadeo Carboni, l'Italia Darecho, ahí está Javi Garrido, els integrants d'aquella plantilla, Miguel Ángel Angulo, l'actual entrenador del Mestalla, Rufete, Santi Cañizares, el mític porter d'aquell gran València, baixant d'ixe autobús. Després ho faran el combinat, l'equip de l'AFE i de la Lliga. I ahí està, estem veient ja Mestalla, pletòric, preparat per a rebre als jugadors, Pablo Orts, que ja els tenim així en Mestalla. Sí, ja tenim així els protagonistes que estaran sobre la gespa, però tenim ja per així molt a prop de nosaltres alguns d'aquests protagonistes que vos comentàvem, que anem a tindre així en la Sala Sol. Estan per així, a veure qui dels dos s'anima primer, així el que tenim encara en actiu, com és Chemanu, ara responsable
eixe material del primer equip. En aquella època, fa 20 anys, molt més jove, en tasques auxiliars, però suposo que són dies de recordar, no, avui, sobretot ara quan estiguen tots així sobre la gespa. Sí, tinc moltes ganes de veure alguns exjugadors que no he vist des que van jugar així i recordar els bons temps que van viure en aquest moment. I ara, alguns d'ells els compartixen en el dia a dia, no, en una altra tasca, en el cas del Pipo Baraja, del míster, molt a prop també de David Rangel, l'any passat amb Carlos Marchena, Miguel Ángel Angulo, que està en el filial. Avui és tornar-los a veure de curt, no? I apretar-los un poquet, en la vostra part, apretar-los un poquet. És un canvi de... Bueno, pues ara anem a veure perquè hem perdut la comunicació amb el nostre company Pablo Orche en ixa sala Juan Cruzol buscant els protagonistes. Però, evidentment, l'equip de les llegendes del triplet ja el tenim així en Mestalla. Ara falta que arribi també a l'avinguda de Suècia l'altre equip, l'equip de la Lliga, l'equip de la AFE. De fet, pues mira, ahí estem tenint també ja imatges en directe. Entra José Antonio Camacho, que va a exercir de entrenador. El mític Camacho va a ser entrenador del equipo de la AFE y de la Lliga. Ahí está Juan Fran, también pues gran jugador. Javi Fuego, el que fuera también pues jugador del Valencia, pues también mític Javi Venta, también ahora en la academia, pues ese autobús de la AFE y de la Lliga, que acaba de arribar Marco Sena, así también a la vinguda de Suecia, como si se tractara pues de un partido oficial con Mara Fabintans, Capdevila, Iker Casillas, el mític porter del Real Madrid, campió del món en la selecció espanyola, que també estem veient-lo baixar pues d'ixe autobús. Michel Salgado, pues són els jugadors que estan, ja dic que pues baixant d'aquest autobús. Fernando Morientes, el que també fora pues jugador del València, i això va ser el rival, ui, de l'equip de les llegendes del triplet, Sergi Barjuan, altre gran jugador del Barça, de la selecció espanyola, els que ja estan així a l'estadi de Mestalla. Pues ya diem, ya tenim els equips así en el Coliseum Valencianista, y ya dic, de seguida també va a començar lo que va a ser els prolegòmens, tot lo que n'hi ha preparat así en l'estadi de Mestalla, perquè van a passar, jo crec que moltes coses. Anem a recordar molts moments d'aquell gran València, anem a rendir homenatge a aquell equip, als mítics també que sempre anem a tindre en el nostre record, com Espanyeta, el utiller volgut i recordat sempre per l'afició valencianista, com no, al president, que fora president del València, pues Jaume Ortí. Tot això ho anem a contar avui així en directe des de Mestalla, i tot vas a poder seguir-ho per la web del València, pel canal de YouTube. En aquestes imatges ja de Mestalla, els primers aficionats que ja estan entrant, els protagonistes que ja tenim ahí a ras de terreny de xoc, però hem recuperat ja comunicació a la sala Juan Cruzol. En protagonistes, Pablo Orch. Sí, estàvem parlant amb Chemanu, responsable del material ara del primer equip del València, i vos escoltava, no?, parlar d'aquest homenatge que va tindre Espanyeta, i per ahí volia preguntar-te, Chemanu, perquè avui és un dia en el que anem a tornar a recordar aquest mític utiller del València, el que vas tindre la sort, no?, de compartir etapa i de compartir aquest any 2004 en el que el València va ser el millor equip del món. Sí, va ser uns anys molt bons. Vaig tindre la sort de conviure en ell, viatjar en ell i aprendre moltes coses de tota la seva experiència, que sempre anava compartint en tot el món. Quina responsabilitat, no?, de després seguir aquest llegat tan, tan important i tan marcat que ens ha deixat el gran Bernardo. Home, jo crec que no puc competir en ell. El seu carisma és inigualable, és una llegenda que tristament no està avui així, però que l'anem a recordar i amb molt de carinyo.
I suposo que ara ja a disfrutar, no? Avui te veiem tranquil, sense feina i el que diem abans, no? Apretar un poc els que en aquell moment eren els futbolistes. Avui estic un poquet desubicat perquè no estic acostumat a vestir així un dia de partit, per exemple. I sí, anem a veure. Avui els bous des de la barrera. Pues anem a disfrutar, perquè hem de recordar, has vingut fa un ratet, ahir tasca en Granada, i almenys avui podem allargar, no?, inclús aquesta victòria. Sí, jo crec que la victòria d'ahir fa més gran el partit d'avui, perquè tots estem més contents. Pues anem a gaudir tots junts, aixina, gràcies, Xemano, i a disfrutar del partit. Moltes gràcies. Bé, i si vos sembla, tenim ja per ací a Pepe de los Santos, que ja està aproximant-se a la nostra posició. Pepe, molt bona vesprada. Bona vesprada, com estem? Bé, suposo que avui amb ganes, no?, de retrobar-se amb tots aquests futbolistes, que em consta que alguns tenen anècdotes molt curioses teues. Avui no anem a preguntar per elles, però se ho passaven molt bé amb tu, eh? No pactarem a contestar, tranquil. Però que vamos, que sí, que avui és un dia per veure'ls a tots, encara que faltaran alguns, i entonces, pues, ja això és una pena que ets per avui. Suposo que avui és dia, no?, quan li preguntàvem també a Xemano, de recordar tota aquesta etapa en el primer equip i recordar sobretot aquests anys, no?, en els que el València va estar aquest any 2004, en el que va viatjar per tota Europa amb l'equip, amb la consecució de la Copa de la UEFA, d'aquesta Supercopa després, mesos després, en Mònaco, i aquesta Lliga, no?, en la que el València va dominar i li va plantar cara al Madrid dels Galàctics i a tots els equips. Sí, però bueno, antes de tot això van tindre dos reversos en la Copa de la Champions i d'ahí s'ha depenent molt. I entonces d'ahí els xics van anar a dependre i sí, van guanyar dos lligues, la 2001 i una altra en la 2003-2004. I bueno, entonces jo crec que això són, no sé, jo espero que torni pront que vinga molt sovint aquests recuerdos, però la veritat és que ho dubte molt, Pablo Orts, gràcies. Ara després continuem en aquesta sala Juan Cruzol, perquè ja han començat el que va ser els prolegòmens de tots els actes que n'hi han previstos. Ja tenim el nostre company, el speaker de Mestalla, Enrique Pacheco, fent la presentació del partit de les llegendes del triplet. Com estàs? Pues molt bé. La veritat que és una responsabilitat molt gran, veritat, però anem a passar una velada, tant ara en els prolegòmens com després també en el partit, xulíssima. Tu eres molt futbolera? M'agradaria ser-ho més. Bueno, avui és el dia per acabar d'enganxar-te. Clar que sí. Avui és el dia per acabar d'enganxar-te. Bueno, Celia, què va passar avui? Què va passar avui ací a Mestalla? Doncs avui retrem homenatge a un equip que jo crec que és etern, inigualable. Per què? Doncs perquè fa 20 anys va aconseguir 3 títols que perduren inesborrables en la nostra memòria. Un València Club de Futbol, possiblement el millor de tots els temps. Per què? Doncs perquè va alçar la Lliga, la Copa de la UEFA, la Supercopa d'Europa. I tot això va suposar, a més, que a més foren considerats el millor equip del món. El millor equip del món, fa 20 anys. Suposo que molts i moltes pensaran, què estava jo fa 20 anys, què estava fent? Pues entre d'altres, veient com el València guanyava la Lliga, guanyava també eixa Copa de la UEFA, la Supercopa d'Europa, i era considerat el millor equip del món. I aquests trofeus, per cert, estaran després així, i tindrà el públic l'oportunitat de poder disfrutar-los. Bueno, volem que siga una velada repleta d'emocions, amb moments també per a divertir-nos, quan comença el partit, disfrutar d'un bon espectacle, amb la nostàlgia corrent per les nostres venes. Anem a parlar també amb els protagonistes, però volem que s'ho passeu molt bé. Gràcies per vindre i, com sempre diem, amunt València! Enrique Pacheco i la nostra companya Celia Cerezo a ras de terreny de xoc, com ara també pues, estarà el nostre company Pablo Orts per a parlar amb els protagonistes, amb les llegendes del triplet, després de fer esta presentació d'aquest partit que començarà a les 8 de la vesprada. Les llegendes del triplet que s'enfrontaran a aquest equip de la Lliga i de l'AFE. I ja dic, ho anem a contar tot el que passe
en aquestes entrevistes també que anem a fer en directe el nostre company Enrique Pacheco i Pablo Orch. Continuem en aquestes en directe des de Mestalla. Xerrar amb tots, però sí amb alguns, en diferents blocs. Així que preguntarem cosetes, no, Cèlia? De què feien, com vivien, quin era el seu dia a dia fa 20 anys quan van fer història. Som nostàlgics i ens agrada conèixer en 20 anys que han passat com ho viuen ara des d'esta perspectiva de 2024. Clar, jo estic pensant, tu eres molt jove. Clar, clar. Fa 20 anys eres una xiqueta, tenies 9 anys. Però recordes, en comptaves, jo recorde quan en casa se celebrava les victòries del València del triplet. Ara tenim l'oportunitat de poder estar amb ells en directe. Clar que sí. I disfrutar i parlar amb ells i conèixer les seues sensacions. Bueno, de seguida xerrarem amb els dos porters, hi ha un altre, hi ha un tercer. Però abans vull recordar-vos, ara que ho tingueu en videomarcadors, la fotocam. Ja sabeu com funciona amb els vostres telèfons mòbils. Escanegeu el codi QR, ens podeu enviar les vostres fotos, els vostres comentaris, però avui la foto portarà una màscara virtual amb les copes del triplet. Molt xula, val? No? Molt xula, molt xula. I molt especial. Així que tot en bona participar, escanegeu el codi QR, ens envieu la foto i els comentaris. Ahí està, i xireu en la fotocam. Bueno, anem a rodejar-nos de dos porters. Andreu Palop, què tal? Bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Anem a posar-nos cap allà, perquè així tindrem el tir dels càmeres millor. David Rangel, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, aquí a València, Andreu, tenia molt bons porters. Jo crec que això vos va fer millor a tots. No sé si coincidixes en la meva visió de la situació. Home, el millor no ha vingut. Està per ahí i diu ja estan així. Però sí, sí, per supost que la competència sempre fa créixer el puesto i que s'aprofite l'equip. Perquè al final el que passa és que augmenta aquest rendiment i al final pues, s'aconseguissin èxits com va passar en aquella època. Escolta, Palop, fa 20 anys hi havia algun club que tinguera tants bons porters com tenia en aquest moment el València? Jo crec que no, eh? Ningú no. Jo crec que al final juntarem així un trio de porters en veterania, en molta fam i en gent de cantera que pujava amb molta força i això, pues, aquest caldo de cultiu, al final va fer que donarem un rendiment molt alt, molt alt. I veies els altres equips i és veritat que no hi havia una punteria tan competitiva. Totalment d'acord. David Rangel, me posa al teu costat per ací. Bueno, tu ara lligat també al València Club de Futbol, delegat del València Club de Futbol. Tant atrapa el València que és impossible desvincular-se? Tant vos atrapa? Hombre, para los que somos de aquí, de Valencia, ¿no? Que sentimos lo que es el valencianismo, evidentemente es un placer poder formar parte siempre del club, ¿no? Para mí es un orgullo pues poder seguir formando parte de esta gran familia. Qué difícil era jugar en aquel Valencia. Muy difícil porque bueno, pues es un club con mucha repercusión, con mucha exigencia y bueno, que hacer siempre las cosas bien. Des de cada estamento. A disfrutar del vostre dia. Un fort aplaudiment per Andreu Palop i David Rangel. Bueno, Cèlia, tindrem que dir-li als jugadors que se'n tenen que anar a canviar-se, no? Que té que començar a rodar l'acte i tenen que anar a canviar-se. Efectivament. Veniu amb nosaltres. A nosaltres. Clar. Juan Sánchez i Ricardo Oliveira, els dos. Els dos homes gols d'aquell València. Jo et passo el micro, no preocupeis. Lo que necesitamos es que vayan los jugadores Angulo, Sissoko, Rangel, por favor, a vestuarios. Y os dejamos enseguida libres a los dos. Bueno, Cèlia, si tenim nou, vosotros os peseáis conmigo dos minutitos. Dos minutets. Sou dos homes gol del València del triplet. Uno d'Aldaia i l'altre brasiler.
uno de ahí brasileño, ¿no? Y eso no fue un impedimento para que os entendierais a las mil maravillas, ¿no? Sí, bueno, buenas tardes. Y bueno, encantado de estar aquí y ver toda la gente que está entrando. La verdad que es una maravilla poder verlos y que disfruten toda la tarde. Bueno, con Ricardo, aunque sea de Brasil, es un gran jugador y es muy fácil entenderse con él. Compartimos solo un año, porque bueno, él era muy joven y yo era más mayor y yo me tuve que ir luego. Pero ya se le veía que era un gran delantero, con mucha velocidad, muy buen desmarque y mucho gol. El Romario de Aldaya, os entendíais a las mil maravillas, Ricardo. Sí, bueno, buenas tardes a todos. La verdad que estoy muy feliz de poder regresar a esta casa. Tengo muy buenos recuerdos de la ciudad. Un hijo valenciano que nació aquí en este año histórico. Y a Juan, pues nada, lo que me ayudó cuando llegué aquí tan joven, con ilusión de triunfar, me ayudó muchísimo. Y bueno, lo que hemos disfrutado, ¿verdad? Lo que hemos dado alegría a esta gente es algo que no se olvida. Y de volver a pisar en Mestalla, tengo recuerdo de muy buenos goles importantes y de la celebración del doblete, que fue algo histórico. Pues que disfrutéis, porque hoy es vuestro día. Muchas gracias. Ricardo Oliveira, Juan Sánchez. Els protagonistes de les llegendes del triplet, que ara se'n van pues, cap al seu vestidor per a canviar-se, per a començar el que serà pues, també l'escalfament, l'activació, com se diu ara, ja diem. Bueno, en ixe vestidor ja, ixe llegendes del triplet, per a començar en uns minuts l'escalfament ací a Mestalla. Ja estem veient com els aficionats continuen entrant ací al Coliseum Valencianista. Pablo! Sí, estem així amb els aficionats ja veient la tribuna com va omplint-se de gent que a poc després d'eixa rebuda, no, al bus de l'equip, pues estan ja entrant i veiem gent pues, que jo pensava que anava a ser més de la meva edat, més majors, aquesta gent que va poder gaudir d'eixe 2004 en viu, però hi ha molta gent jove que coneix tota aquesta història, pues, jo crec que de oïdes, no, i també ganes de veure, no, com va transmetre-se aquest valencianisme, tot allò que vam viure de generació a generació, i una oportunitat també, no, per a gaudir de Mestalla, d'esta vesprada fabulosa que facin el Coliseu Valencianista, un dia gran en el que pues, el que tenim ja ganes és de que es canvien pronte, de veure'ls ja de curt i de veure començar ja aquest calfament i aquesta activació, com comentaves, de tornar a veure els herois de 2004 vestits de curt i tocant el baló, perquè tal volta el físic pues no el mantenem, però la qualitat no es perd, i d'això sí que anem a gaudir en el dia d'avui. Bueno, pues ja diem, tot està preparat ací en Mestalla per a viure este partit de les llegendes del triplet. Els jugadors ja canviant-se en el vestidor, però també estem veient ahí imatges del mític entrenador i jugador, un gran jugador llegenda també del futbol espanyol, com és José Antonio Camacho, però si tinc la possibilitat, Pablo Orch, de poder parlar amb ell. Va ser el entrenador de l'equip de la AFE i de la Lliga. Jo crec que també pot ser pues, un bon testimoni, no?, de lo que va ser pues, este partit, de recordar aquell València per a la història, per a parlar també d'este València actual, perquè venim del partit d'ahir, on el València va guanyar en Granada, s'ha col·locat sèptim en la taula de la classificació, en 44 punts, somniant, ojalà, en este final de temporada, per lluitar per aquesta sèptima plaça, que recordem, pot donar competició europea sempre que l'Atlètic Bilbao pues, li guanyi demà al Mallorca en aquesta final de la Copa del Rei. Evidentment, tot això també jo crec que ha fet que l'expectació en este partit, ja de per si un partit gran, perquè estem parlant, pot ser del millor València de la història, per a mi jo crec que és el millor València de la història, ho va guanyar pràcticament tot en aquella temporada memorable, històrica, i que anem a recordar en el dia d'avui, Pablo!
Sí, perquè és el que volem, no? Tornar a veure de curt, tornar a recordar a aquests futbolistes que es van fer gaudir en aquesta temporada, en aquest any 2004, amb els dos títols de la temporada 2003-2004, aquesta Lliga i aquesta Copa de la UEFA, i també el títol aconseguit en l'inici de la temporada 2004-2005, aquesta Supercopa, en la que es van imposar al campió de la Champions, al que semblava el millor equip d'Europa, però va demostrar que no, que era el València el que havia... que era millor en aquesta temporada, i com ens deia abans Pepito de los Santos, no? L'equip que va ser capaç, el València com a club, que va ser capaç de sobreposar-se a aquestes dos finals perdudes per a créixer a partir d'aquests colps, per a guanyar aquestes dos lligues, i sobretot per a aquest triplet que avui recordem així en el camp de Mestalla amb els protagonistes d'aquest gran any, d'aquest 2004. Bueno, pues continuem en directe des d'ací, des de Mestalla, des d'aquest estudi panoràmic d'UCF Media, també a peu del terreny de xoc de l'estadi de Mestalla, amb Pablo Orch esperant els protagonistes que salten al terreny de xoc per a fer l'escalfament, per a fer l'activació, per a escoltar els protagonistes, també per a, bueno, contar lo que va ser un poc esta vesprada, per a recordar pues bueno, tot el que va passar, per a tindre també, jo crec que, un merescut homenatge a dos dels grans que també d'aquell Gran València, com és el mític utiller Espanyeta, Bernardo Espanya Espanyeta, i el que fora president del València, Joan Martí. Tot això ho anem a poder reviure i contar així en Mestalla, Pablo. Bueno, pues ara de seguida tornarem en Pablo Orch. I ja diem, pues anem ara pues a veure si podem tindre algun punt de directe així en l'estadi de Mestalla. Connecta't al sentiment. Connecta't a... Continuem així en directe, buscant els protagonistes. Estava el nostre company Pablo Orch, en un protagonista molt especial, Pablo. Nosaltres, el que avui va ser l'entrenador rival, José Antonio Camacho Mister, muy buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, cuéntanos cómo es venir aquí a Mestalla para enfrentarse a ese mejor equipo de 2004. Hoy es verdad que es una fiesta, pero entiendo que como entrenador rival hay que apretar también a la gente de tu equipo. Bueno, la verdad es que en el fútbol lo primero que tienes que hacer es intentar ganar, ¿no? Pero esto es una fiesta del fútbol de aquella época donde pues tiene un reconocimiento muy justo pues a un equipo que consiguió algo muy difícil, porque si no eres el Madrid, digamos, Barcelona, pues muy difícil conseguir en el mismo año o dos temporadas seguidas tres títulos, ¿no? Y el Valencia lo consiguió y por eso estamos aquí. Un equipo que en aquel momento fue designado mejor equipo del mundo. ¿Qué recuerdas? Porque a nosotros nos viene a la cabeza, pues evidentemente como valencianistas, muchas noches, pero eran también la base de la selección española en su momento, un equipo que era referente en toda Europa. Pues sí, porque, bueno, lógico, ahora, con el paso del tiempo, normalmente la gente se da cuenta de lo que hizo en aquel momento, ¿no? Porque, bueno, ese año, esas dos temporadas, pues vienen de un éxito, de un triunfo tras otro para poder conseguir una liga, para poder conseguir una copa y una de Europa. Y entonces, pues eso, la gente se, digamos, como que coge la costumbre, ¿no? Pero luego, ahora con el paso del tiempo, se da cuenta de que aquello fue algo muy difícil y algo histórico para el Valencia. ¿Cuál es la consigna para vosotros hoy aquí en el vestuario? Pues intentar que el público se divierta, que se lo pase lo mejor posible, que vea de alguna manera sus ídolos del momento y nada, que pasemos todos un día muy feliz. Muchas gracias, Mister, y a disfrutar vosotros también de esta fiesta del fútbol. Muchas gracias, muy amable. Bueno, José Antonio Camacho en directo también, el que va a ser entrenador del equipo de la AFE y de la Liga, un mítico jugador, seleccionador español, Guantara, esperant que isquen els jugadors a fer aquest escalfament. Tenim a la banda de música Mestre Tarín, la jove banda de música Mestre Tarín de Catarroja, ja sobre
l'estadi de Mestalla, interpretant també o estrenant, van a estrenar un paso doble, el de Miguel Tendillo, el nostre ambaixador, i bueno, també pues altres dels grans jugadors i de les llegendes. Ahí está esa jove banda musical, Mestre Tarín de Catarrocha, Pablo. Sí, estem escoltant ja com interpreten ese paso doble que avui estrenen, el paso doble dedicat al nostre ambaixador Miguel Tendillo, una banda que avui estem veient que torna a la gespa de Mestalla, no? És algo que era típic fa 20 anys, en ixe any 2004, quan el València va aconseguir els títols que avui commemorem, que la banda en la prèvia del partit, durant el calfament, estava en la gespa, feia la volta, que ara, per exemple, fan en el descans, i avui els tenim així, en la gespa, recordant aquests temps en els que, pues, com ara, eren protagonistes i són protagonistes, perquè la música en la Comunitat Valenciana és protagonista, i així el camp de Mestalla, tots els partits, i a la banda de música, que és una senya d'identitat del nostre València. A favor del València del triplet, quin jugador voldries que xutara el penal? Doncs jo diria un Ben Valencià. A veure. Trobo que és de la Ribera Alta. A veure. D'un poble molt llarg, perquè es diu la Pobla Llarga. I és Albelda. David Albelda. Molt bé. Jo, per exemple, triaria Juan Sánchez, el davanter d'Aldaia, el Romario d'Aldaia. Tot queda a casa. Per què dic això, Celia? Perquè als videomarcadors va eixir un codi QR. Heu d'escanejar el codi QR. Donarem opcions de possibles llançadors de penal en cas de que hi hagi algun a favor del València del triplet. I l'opció més votada serà la que siga penal, llança el penal. No sé si podem votar que xute la mascota. La nostra mascota amunt. Tu llançaries un penal? Sí. Jo crec que estàs en forma. Estàs en forma. Bueno, un fort aplaudiment per a la nostra mascota. El nostre amunt, que com no, volia estar també present avui així a Mestalla en este partit del triplet, de les llegendes del triplet. Bueno, pues aixirem de dubtes després. Sabrem si hi ha penal a favor del València Club de Futbol. Qui el llança perquè ho haurà decidit el públic? No sé quines són les opcions. Igual nosaltres hem dit dues opcions que no estan. Celia, pot ser? Coneixerem d'ací uns minuts el resultat, sí, de la voluntat popular. Exacte. El poble decideix. L'afició és soberana. Quan tinguem les dades, contarem... En directe, Enrique Pacheco i la nostra companya Celia Cerezo animant també a l'aficionat del València, que va vindre a este partit de les llegendes del triplet, que se va enfrontar a aquest equip de la AFE i de la Lliga, on Pablo Orts també n'hi ha ex del València. En estem amb Javi Venta, que va ser un dels rivals en el dia d'avui del nostre equip de llegendes. Javi, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, supongo que es día para disfrutar en este caso, para enfrentarse al Valencia, como muchas veces hiciste como jugador, y para volver a medirte, ¿no?, con esos futbolistas que en 2004 pues fueron el mejor equipo del mundo. Sí, la verdad que bueno, es un día muy bonito, ¿no?, para todos, en especial para ellos, ¿no?, por todo eso que consiguieron, y bueno, volver a este campo, que siempre fue un sitio muy complicado, con grandes jugadores, y bueno, vamos a disfrutar del día, ¿no?, que es lo más importante. Ahora en el Valencia, es en el staff de la academia. Hoy es día diferente, ¿no? Ahora te vemos con la ropa de AFE, acostumbrado a verte también con esa equipación del Valencia en Ciudad Deportiva, y enfrentándote, ¿no?, a los que, pues podemos decir, son tus compañeros ahora en el día a día también. Sí, también, por eso, ¿no?, también es especial, es bonito. Ahora estoy trabajando ahí, intentando ayudar a la gente joven, y bueno, como te digo, también un día especial, bonito. Siempre venir a este campo va a ser bonito, ¿no?, por la grandeza que tiene el club, y como te digo, a disfrutar todos de este día, y sobre todo que disfrute la gente y los jugadores, ¿no? Iba a decirte que tú tuviste la suerte de verlos, quizá también la mala suerte de sufrirlos, pero mucha gente, ¿no?, con la que estás trabajando, con la que tenemos en el día a día en la academia, no los conocen, no los han visto, es de oídas todo, pero tenemos esa generación también 2004 de esos valencianistas que ahora están llegando al Mestalla, al primer equipo, que son chavales de 20 años que hoy también van a poder ver, ¿no?, a la calidad que tenían los que para nosotros son los ídolos.
Sí, como tú dices, viene una generación muy buena, de gente joven haciendo las cosas muy bien, con mucho potencial, y bueno, seguramente pues ojalá pues muchos de ellos consigan lo que han conseguido pues esta generación, ¿no? Que es una cosa muy difícil, y eso dice mucho del nivel que tenía, ¿no? Acabamos de hablar hace unos minutos con el míster, con José Antonio Camacho. Nos ha dicho que hoy es día para disfrutar, para hacer disfrutar a la gente, pero dice que aquí hay que venir a ganar, ¿eh? Bueno, uno siempre tiene el chi de ganar, eso va de serie, ¿no? Al final, yo creo que todos los que nos hemos dedicado a esto somos muy competitivos, a nadie le gusta perder, y aunque hayan pasado los años, uno siempre va a intentar ganar porque va, como te digo, de serie, ¿no? Os vemos a todos sonrientes, disfrutando del ambiente. No sé si hay alguna cuenta pendiente, algún recadito que os habéis dejado por ahí de esos años en los que competíais. No, yo creo que siempre ha habido, pues eso, rivalidad en el campo, como es normal y lógico, pero luego fuera de ahí, pues otros compañeros, al final todos nos hemos dedicado a lo mismo, y bueno, como te digo, es un día muy bonito, muy especial, y sobre todo para disfrutar, ¿no? ¿Le has pedido alguna marca al míster cuando juegues? ¿Perdón? ¿Si le has pedido alguna marca especial al míster, seguir algún jugador de Valencia? No, nada. Como te digo, disfrutar, pasárnoslo bien, que haya muchos goles para que la gente disfrute, y bueno, a ver si la gente de arriba está acertada para así poder disfrutar todos. Muchas gracias, Javi, y a disfrutar. A vosotros. Pablo Orch en el protagonista, en este caso en Javi Venta, que se va a enfrentar a aquel gran Valencia que hoy anem a rendir homenaje en este partido de les llegendes del triplet. Continuem en directe ahí a ras de terreny de xoc amb els nostres companys Enrique Pacheco i Celia Cerezo. ...i la resta d'instruments de la banda de música La Artesana de Catarroja, sonant el pasdoble Miguel Tendillo. Pues es la banda de música, la jove banda de música de Catarroja, Mestre Tarín, interpretant lo que diem. Per primera volta estrenant así en Mestalla y se paso doble Miguel Tendillo, les imatges de Mestalla, de la banda de música esa jove banda de música Mestre Tarín de Catarroja en directe, ya diem, esperant que els protagonistes del partit de les llegendes del triplet isquen a fer ixe escalfament i ixa activació. Continuen tant pels aficionats del València per a veure este partit. Espero una entrada que pot dir que pot estar sobre els 20.000 aficionats. Encara estem pues, en dies de Pasqua, dies de festa per a alguns, sobretot per a els més menuts, que no tenen escola ni classe, i que estem veient-los com han vingut pues, en els seus iaios, en els seus pares. Estem veient també a Mateu Laoz, que va ser l'àrbitre del partit, el col·legiat valencià, Mateu Laoz. Ahí estem veient també quan continua aquesta banda de música la jove Mestre Tarín de Catarroja interpretant aquest pas doble Miguel Tendillo. Ahí passa, però on està el nostre company Pablo Orch. Sí, els tenim a prop de la nostra posició als músics de la banda avui protagonistes interpretant con Dimi aquest paso doble que s'estrena avui, el paso doble dedicat al nostre ambaixador Miguel Tendillo. Hem repartit avui en Mestalla una iniciativa de la Radiotelevisió Pública Valenciana, Punt Media i el València Club de Futbol. Ja sabeu que estos prolegòmens estan siguent emesos en directe per la televisió de Punt i també, com no, per VCF Media Radio. Ahí estem en directe, con dia Enrique Pacheco, per la ràdio 92.6 de la FM, les nostres emissores col·laboradores, però també per l'app, per la web del València, pel canal de YouTube, des de qualsevol part del món, valencianista el que sigues on estigues, te connectes a l'app, a la web, al canal de YouTube del València, i ahí passa a poder veure tot el que està passant en este partit de les llegendes del triplet. Estos prolegòmens del partit, i després els homenatges que anem a viure així també pues, en directe, i tots els protagonistes, Pablo. Sí, estem ja amb el que va ser l'àrbitre del partit, Mateu Laoz. Antonio, avui dia de festa i dia en el que vas a xiular un partit en Mestalla, no? Suposo que com a valencià un dia especial.
imagina't. A més, el partit també és benèfic, col·laborem tots en què puguem ajudar. El futbol és això, el futbol és festa. He aprofitat per dur-me als xiquets, a la família, perquè vegin que el futbol representa molt més. La gent que m'acompanya, que són Julio, que va fer de quart àrbitre, Dani, d'assistent número 1, que el tindreu per allà, i en este cas a Jacobo, que el tindreu enfront, és gent que entre els tres sumen 70 anys al futbol regional, que mai havien estat a Mestalla, a la Xespa. I per a ells, imagina, jo he sigut l'afortunat que en 32 anys 21 he estat al futbol professional. I aleshores l'únic que podies fer en una qüestió com esta, després de parlar amb Ferran, que és un gran, que sempre està unint, que és una persona que sempre fa germanor, pues el poder estar així, bueno, sense paraules, preparar per a disfrutar i ajudar. T'hem vist recentment també en una de les tasques solidàries que tens, ha estat així la ONG en la que col·labores, protagonista de Mestalla Solidari, avui així sobre la gespa, com dient també amb fins benèfics este partit, i tractar de sumar, no?, una persona com tu que gaudís del futbol, que continua gaudint ara, perquè t'estem molt pendents de tu ja fora dels terrenys de joc. Pues tu ho has dit, és que sol és el poder estar en disposició d'ajudar, te dona compte que el dia d'avui, sense frivolitzar, és que tens salut, tens feina i tens temps per a poder donar tot el que la vida te dona a tu. Per tant, és que el que tu dius, el que mínimament puguem fer i sempre en equip. L'altre dia tinguereu la sort amb el partit del Mallorca de conèixer a tot l'equip d'Invisibles. Per a ell va ser també una passada poder estar d'alguna forma no reconeguts, sinó el posar la mà per a dir el València està així, preparat per ajudar-vos. Això és màgia i és l'únic que podem fer, tindre voluntat i donar el millor que tenim cadascú. Avui suposo que no hi ha atenció, ens consta que els dos equips volen guanyar, que hi ha alguna coseta per ahir, no?, d'aquella època que algú té entre sella i sella, però el que van a veure són dos equipassos així, jugadors de llegenda en els dos equips, i el toca, no?, pues posar un poquet de pau si hi ha algun compte pendent. Segur que no. Així lo xulo és que quan el valor roda, ells tindran ganes de passar-ho bé. Segurament el cap li es baixa més que els peus, perquè t'ho dic jo, que ja sol estic quasi un any retirat, i per a mi poder estar a la xespa avui és... Imagina't, però no. Segur que en este cas, en l'arbitratge, el que fem és acompanyar als jugadors que tant t'han admirat, imagina't. El 2004 el que va representar per a tots els valencians. Moltes gràcies i a disfrutar del partit, també. Un plaer, com sempre. Bueno. Molt de gust. Pues estan ixint ja les llegendes del triplet, ahí estem ja veient com ixen els jugadors legendaris d'aquell Gran València, Miguel Ángel, Angulo, Carboni, tots estan ixint ja, així l'estadi Mestalla, Rubén Baraja, Mista, Momo Sissoko, Carlos Marchena, contanos, Pablo Orts. Els tenim ja així, ja de curt, que és el que teníem ganes de veure'ls, amb aquesta equipació d'escalfament, com els jugadors del primer equip d'esta temporada van eixint per grups i ja comencen a tocar la pilota i el que diem, la qualitat es manté, toca i fi, ui, estem convençuts que van a jugar al peu, que poques desmarcades veurem, però aquesta qualitat que anem a gaudir i sobretot, no?, els que més habituats estem a veure'ls en el dia a dia en el València, en altres rols, doncs ja veiem ahir el míster, no?, Rubén Baraja, en aquestes botes d'estil clàssic, el veiem estirar, ahir preparant-se per a donar-ho tot. Bueno, pues ahí estem veient quines imatges més xules d'aquell Gran València, d'aquell gran equip entrenat per Rafa Benítez, d'aquells grans jugadors que ho van guanyar tot. Sona el pobre Miguel, aquella cançó també mítica, d'aquella final de la Copa. L'han demanat, Robi, l'han demanat ells, que volien esta cançó per a quan començaren l'escalfament, i això ha sigut, gaudint d'aixa música, no?, que ens va acompanyar un poquet abans, no?, en la final del 99 sobretot, però que ha acompanyat a molta gent este planter dels que ara estan fent d'aixe escalfament, d'aixa activació, i que avui van a gaudir a Mestalla. Ahí está saludant Amadeo Carboni, l'italià derecho, quin gran lateral esquerre aquell, Miguel Ángel Angulo, jugador amb més títols en la història del València, col entrenador del Mestalla, dona boig tornar a veure. Mira ahí a Miguel Ángel Fermista i a Rubén Baraja, fent exercicis d'escalfament, l'actual entrenador del València, Miguel Ángel Fermista, que també va ser
entrenador en la Academia del Valencia, actual comentarista en Dazón, Kines Imaches, Esten Bechent, así en Mestalla, Miguel Ángel Ferrer Mista, el golechador de aquella Gran Valencia, Tote o Esten contant así, en directe desde Mestalla, a mes nostres companche ahí a Peu de Camp, Enrique Pacheco, Celia Cerezo, Pablo Orch, el so de Mestalla en directe. Protagonistes que veixen en aquesta posició. Esperamos a Angulo, ¿no? Marchena, esperamos a Angulo. Sí, sí, claro, está ahí ya. Miguel Ángel, ¿cómo estás? Muy bien, muy bien. Bueno, coleccionistas de títulos, los dos. Vaya exageración de carrera profesional, Carlos. Bueno, pues daros las gracias a todos por estar aquí, por acompañarnos, por disfrutar este día tan grande y, bueno, un placer ser coleccionista de títulos. Te voy a decir una cosa. Por lo que hiciste el año pasado, muchas gracias en nombre de todo el valencianismo. Muchas gracias. Bueno, Miguel Ángel, me vengo por aquí. Tú que estás en el filial. Tenemos una camada de gente joven, de chavales extraordinaria, con muchas ganas de emular lo que hicisteis. ¿Lo conseguirán? Hola, muy buenas a todos. Bienvenidos. Y sí, esperemos que la academia siga trabajando como lo está haciendo hasta ahora, sacando muy buenos jugadores. El año pasado pudimos disfrutar de muchos de ellos. Seguimos trabajando para intentar sacar más jugadores aún y que puedan disfrutar de esta afición y de este estadio. Disfrutad vosotros, porque este día es para vosotros y también para la afición. Gracias, Miguel Ángel. Carlos Marchena y Miguel Ángel Angulo. El protagonista. Bueno, Celia, ahora te toca. Pasando ahí pels micrófonos de Enrique Pacheco. Celia Cerezo, van a ser molmes els protagonistes que pasen. Els ahí de nostres companys ahí a peu de camp. Que te veo. No sacas. Estàs ara centrat. Sí, ara sí. A veure, ven per acá. Y Rufete. El Dimoni de Benejúzar, la Italia derecho, el Dimoni de Benejúzar como el Conisiem en aquella Gran Valencia. Ahí está el aplaudiments. Van a ser entrevistados el nostre company ahí a peu de camp. Bueno, eres un jugador que mira cómo te ovaciona. Es que acaba de salir Santi Cañizares. ¿Cómo está el salto? ¡Hombre! Acaba de salir Santi, ha sido ese momento. Ovaciones a todos, compa. Luego iremos con él. Seguimos con Emedio Carboni. Tú has demostrado que más allá del talento es necesario ser currantes. ¿Verdad? Sí, primero sí. Hola, buenas tardes a todos. Ser currante quiere decir no tener miedo a equivocarse. Esta es la cosa más importante. Ser constante, trabajar mucho, darlo todo. Todo el mundo se equivoca. Yo recuerdo que primero 5 partidos, 2 expulsiones. Entonces he trabajado mucho y he currado mucho. Bueno, pero eso marcaba terreno también. Ojo, que está aquí en medio Carboni. Da buen italiano defensa, hay que marcar. Exacto. A medio, gracias. Y es que, amiga Celia, el talento es importante en la vida, pero si no hay a uno que siga, un currante, al final el sexy es noble. Efectivamente. Bueno, aquí cride Mara. Yo creo que puede ser. Donem una pista. Mireu, afició. Quins dos futbolistes podrien dir que són la millor parella de mitjocentres de la història del València
Club de Futbol. A veure. Un comença per bé. Un comença per bé. És Rubén... Rubén Baraja. Vinga vostè que passi, míster. I l'altre és David... Pues això. Ja ho sabem bé. Si és que tinguem una afició que és una meravella. Rubén Baraja, David Albelda, per favor. Baraja, el entrenador. Aquí al medio, Rubén. Leyenda de aquí, Gran Valencia. Oye, ¿dónde tenemos a David Albelda? Creo que está dentro tratándose. A ver si puede jugar. Saldrá ahora. Yo creo que se está peinando, se está poniendo guapo y todo esto, ¿no? No, no es él. Bueno, en primer lugar, este acto hoy se disfruta mucho más después de la victoria de ayer en Granada. ¿Qué tres puntazos más importantes, mister? Sí, bueno, ayer fue un partido complicado, pero hoy vamos a disfrutar del momento de volver a ponernos a poner la camiseta del Valencia, de reencontrarnos con muchos amigos, de poder disfrutar con nuestra gente y creo que es un buen espectáculo, que lo pasemos bien. Bueno, cuando la gente dice el mejor mediocentro, la pareja de mediocentros de la historia del Valencia, Albelda Baraja, ¿qué opinión te merece esto, míster? Yo siempre he tratado de... Es un jugador que diera al máximo, comprometido con el Valencia. Y bueno, tuve la gran fortuna de estar en una época magnífica en el club. Y bueno, pues esto es lo que uno se queda en su carrera deportiva, ¿no? Con haber conseguido éxitos con este club, cosa que es muy difícil, y haberlo disfrutado. Disfruta también hoy, gracias. El nuestro míster, Rubén, el Pipo Baraja. Rubén Baraja, l'entrenador del València, pues, també que va formar part en aquella dupla, no? Con dia Enrique Pacheco, aquella dupla jo crec que irrepetible, Albelda, Rubén Baraja, David Albelda, Rubén Baraja, la millor parella de mig centres jo crec que de història d'este València, Pablo. Sí, i és que eren també la base en aquest moment de la selecció espanyola, aquest doble pivot que avui plantaria cara a qualsevol estructura de mig del camp, a qualsevol tribot, no, que estem habituats, perquè ells dos soles es sobraven per a aguantar a l'equip i per a portar el joc d'eixe València, d'eixe millor València de la història. Jo crec que tots tenim ganes, no, de veure si coincideix avui en el camp, que esperem que siga així, i veure, no, el que tornen a sentir quan miren cap al costat i vegen el seu company habitual. Pues ahí estem veient l'escalfament i l'activació del millor València per a la història, sense dubte, quan estem veient també ara que eixen l'equip rival, l'equip de la AFE i de la Lliga, que també ve, ha vingut en un gran equip, en Iker Casillas, hem vist a Sergi Barjoan, a Marcos Sena, a Joan Capdevila. Pues ahí estem veient a Iker Casillas en eixe primer plano, porter del Real Madrid, campió del món, don Iker Casillas. Tenen un gran equip estos, eh? Sí, és que tenim campions del món com Iker Casillas, con Joan Capdevila, campions també d'Europa amb la selecció espanyola, con Marco Sena, i gent de molt de renom, d'una llarga trajectòria. També veig des d'ací de la nostra posició Juanfran Torres, l'exjugador de l'Atlètic de Madrid, també internacional, i futbolistes de diverses generacions que avui van a tractar de... Pues, superar els nostres, encara que hi ha futbolistes que avui van a tindre, no? El cor dividit, perquè hi ha molts ex del València, com ara veiem que vota Fernando Morientes, també Salva Ballesta, hi ha jugadors, no? I també que han passat per les files del València, no en eixa època, no en eixa equip del triplet, però sí en altres temporades, alguna d'elles molt exitosa, com diem, un Salva Ballesta, tot un killer, com també Morientes. Com passa en el món del futbol. Bé, teniu en els videomarcadors un codi QR que heu d'escanejar. Allí apareixeran unes preguntes de la història del València del triplet. Aquell o aquella que les responga correctament i més ràpid serà el vencedor, serà el guanyador
del concurs ho farem després en el descans. Havíem cridat Amista. No sabem, però jo no si ens ha sentit Amista, igual també el tenim encara en el vestuari. Cañizares, pot ser. Uf, t'imagines posar així a Cañizares i a Casillas. Santi Cañizares, por favor. Venga, Santi. Por favor, Santi Cañizares. Ven un momento por aquí. No manem. No manem gens. Manen ells. Però jo vull treure aquesta imatge. Anem a intentar-ho, eh? Anem a intentar-ho. Mentre se retiren ja els nostres jugadors i en un 3 i no res presentarem com cal a tots els protagonistes. Bueno, pues retirant-se ja els jugadors, els llegent des del triplet cap al vestidor després de fer l'escalfament. I bueno, el nostre company Enrique Pacheco buscant aquesta entrevista, que evidentment és una gran entrevista. Santi Cañizares, Iker Casillas, dos dels més grans porters, del futbol espanyol, Pablo. I està encara Santi Cañizares apurant l'escalfament i amb David Rangel i amb Miguel Ángel Angulo, per allò. Per això no ha anat encara a la seva posició. Està insistint el nostre company Enrique Pacheco per a que vagi Iker Casillas a la seva posició i a veure si acaba ja aquest escalfament. Diu Santi Cañizares, diu que ja està bé, que ja tinc prou, que se'n va cap a dins, i a veure si pot aconseguir ahir eixe moment, no?, que està intentant el nostre company Enrique Pacheco, quan veiem ja com tant David Rangel, com Miguel Ángel Angulo, com el propi Santi Cañizares van ja cap a eixe túnel de vestidors. Bueno, pues se retiren els protagonistes. L'últim sempero és Miguel Ángel Angulo, Santi Cañizares, David Rangel, Iker Casillas. I ahí estan els dos, eh? Pacheco ho va aconseguir, eh? Ho va aconseguir tindre a dos grans porters del futbol espanyol, Santi Cañizares, Iker Casillas. Aquesta gran abraçada per al record, ahí estan els dos agafats de la cintura. Nos ponemos intercalados. Uau! Esto es un privilegio estar aquí entre vosotros dos, pero voy a aprovechar. El Valencia del triplete, Iker. Aquí Santi como portero titular. ¿Qué nos puedes contar de tus enfrentamientos contra ese Valencia? Bueno, buenas tardes a todo el mundo. En primer lugar, muchas gracias por venir al campo a disfrutar de vuestros jugadores. Fue una etapa muy bonita, yo creo, en la que la rivalidad Valencia-Madrid se veía, se palpaba, tanto aquí en Valencia como en Madrid. Yo creo que fueron grandes partidos, muchas emociones vividas. Incluso me acuerdo que aquel año pues estuvimos mano a mano con ellos para disputar la liga, pero luego hicieron una temporada magnífica. Santi, lo mismo. Ganasteis el triplete, pero teníais enfrente al Real Madrid y un porterazo histórico para nuestro país como Iker Casillas. Sí, no era fácil ganar, por eso lo celebrábamos tanto, ¿no? Porque era un gran equipo de fútbol. Y por suerte nosotros pues nos pusimos a su altura y eso es de alguna forma el gran mérito que tuvimos, que a veces perdimos en los enfrentamientos y otras veces fuimos capaces de ganar a todo un equipo que estaba hecho pues de los mejores jugadores de Europa en ese momento. Pues es un placer teneros aquí juntos, Celia, son els dos millors porters espanyols de tots els temps, sens dubte. Santi Cañizares i Iker Casillas. Quina il·lusió m'ha fet tindre els dos. Totalment, totalment. Dos porters, els millors, també rivals entre ells. No sé qui pararà més gols. Jo agrane cap a casa, Santi Cañizares. Jo agrane cap a casa, però ixa cameta de Casillas, eh? En la final del Mundial. Oh. No subestimes Casillas. A veure què passa avui, a veure què passa avui. Bueno, en uns minuts comença el gros de l'acte. Esperem que estigueu passant-ho molt bé. Avui, així a Mestalla, en el partit de les llegendes del triplet.
Bueno, pues continuemos en directo en esta programación especial de VCF Media. Contamos todo el que está pasando en los prolegómenos de este partido de las leyendas del triple. Después del escalfamiento, después de escoltar los protagonistas, ahora anem a tindre, pues, y anem a veure, yo creo que moments molt emotius, lo que va a ser ese homenaje a Jaume Martí, a Espanyeta, la eixida dels jugadors en companyia de tots els títols que va guanyar este València, tot Pablo Orts, ho anem a poder viure en uns instants, en uns minuts així. Sí, estem esperant ja que aplegui aquest moment, no?, d'escoltar aquesta alineació de l'ús d'aquest equip de gala que planteja avui el València, aquest equip de 2004 que va votar a la gespa i que va a tornar a traure així per a que gaudim tots, per a que tornem a veure així en la gespa de Mestalla i aixòs títols aconseguits, eixa Lliga, eixa Copa de la UEFA, també la Supercopa i eixe trofeu com a millor equip de 2004 que van a estar també així en la gespa de Mestalla ara quan isquen els futbolistes, perquè és important, no?, tornar a veure aquests trofeus per a recordar, no?, traure-los de la vitrina per a que estiguen així en el camp de Mestalla, que és on es van forjar aquests títols. Bueno, pues retirant-se ja els jugadors, l'equip de la AFE i de la Lliga, estem veient a Joan Capdevila, Marcos Sena, Iker Casillas, Sergi Barjuan, Fernando Morientes, el que fora també davanter del València, se'n van tots ara cap al vestidor, pues preparant-se per a lo que va a ser, ja dic que pues ara ja la presentació dels equips, el homenatge a Espanyeta, a Jaume Ortí, tot ho anem a poder viure així en Mestalla, en VCF Media, a través de la app, per la web, el canal de YouTube, i escoltar-lo com sempre per la ràdio 92.6 de la FM i emissores col·laboradores. Estaba muy emocionado, Valencia siempre va a estar ahí en mi corazón con un gran recuerdo. Muchas cosas que se hicieron, que diste la cara por un equipo, por un club, por una ciudad, y yo creo que el público lo agradece. Está claro es que la afición de Valencia está por encima de todo. La verdad es que la afición no repara, o sea, es una cosa de locos. O sea, esto me recuerda a lo que era hace 30 años, 40 años. Han pasado tiempo, muchísimo tiempo, y siguen igual o mejor. Son fantásticos. Siento cosas, a veces veo jugar a los jugadores en este estadio y cuando veo pases de los jugadores me imagino todavía yo ahí pegando pases. Es una cosa de locos, fueron 10 años jugando ahí, era maravilloso y no se me saltan las lágrimas, pero se me pone la piel de gallina cuando pienso en Mestalla. Es maravilloso. Nosotros somos una afición modélica. Hoy había ahí 40 y pico mil personas, 45 mil, 46 mil, que se han comportado animando, empujando. Nosotros somos un club señor, un club centenario, y nuestra afición hemos estado en un montón de situaciones de todo tipo, y el valencianismo siempre se ha comportado de manera exquisita, ¿no? Es vital para nosotros, o sea, lo necesitamos. Y nos da muchísimo, es un factor diferencial, Mestalla.
V, valentía. Con valentía y orgullo valencianista nos declaramos en contra de la discriminación en cualquiera de sus formas, ya sea por motivos de raza, género, ideología, clase social, religión o discapacidad. A, animación. Animamos desde la pasión y no desde la violencia. L, lealtad a un escudo y responsable de nuestras acciones. E, ejemplaridad y respeto. Mestalla es la casa de todos. N, nobleza, para trabajar por el buen trato y la denuncia de las desigualdades. C, compromiso y sostenibilidad social. Hay mucho por hacer y no todas las personas tienen las mismas oportunidades en la vida. En inclusión, nuestras acciones fomentan la integración de todas las personas. A, ADN Mediterráneo. Somos acogedores, alegres y entusiastas. C, confianza, para que el Valencia Club de Fútbol siga siendo un club fuerte, unido y abierto. F, familiar, trabajamos por una sociedad mejor. De Valencia. La luz produce algo mágico, donde lo clásico viaja al futuro y lo tradicional se mezcla con lo moderno, mostrando el color naranja que marca el mapa de la historia. Inspirados por nuestra tierra, inspirados por nuestra luz, Valencia es nuestra piel. Un mar, una tierra, una forma de vida. Desde el nacimiento de la luz cada mañana, pasando por los colores que bañan el destino. Esta es nuestra casa. Este es el Mediterráneo. Somos el Valencia Club de Fútbol. VCF Media Radio, la veu del Valencia Club de Fútbol. Conéctate al sentimiento. Continuemos en Mestalla. ¿Cuánto están y sin ya? El rival de Les Llegendes del Tripet, Pablo Orch, el equipo de la FED de la Lliga. Están votando ya los protagonistas del equipo que va a ser el rival de los nostres Les Llegendes del Tripet. Amb futbolistes ex del València i amb un d'ells que està d'aniversari, com és Fernando Morientes. Bueno, pues ahí están jugadors de la AFE de la Lliga, Michel Salgado. I en un ampli cos tècnic, Rubi. Antonio Camacho, ahí está, sí señor. Iker Casillas, mític, Sergi Barjuan, pues, mítics, eh. He de dir que està xula, eixa equipació Puma, també com... les nostres que lluís l'equip de la AFE, com diem, amb ex-valencianistes, està Morientes, està Javi Fuego, Salva Ballesta estava també en la convocatòria, i sobretot aquests futbolistes internacionals, aquests jugadors que han sigut campions d'Europa i del món, com parlàvem abans, com Iker Casillas, Juanfra, Marcos Sena, Joan Capdevila, jugadors internacionals referents de la selecció espanyola. I ara, després d'aquesta foto de l'equip de la FED de la Lliga, va vindre aquest moment especial, eh? Van eixir els nostres, les llegendes del Triplet, que van a tindre una benvinguda, jo crec que molt especial, en Mestalla. Ahí està, preparat també el
nuestro compañero speaker Enrique Pacheco, presentando a los árbitres, a Mateo Lahoz, el árbitre Valencia, pues... que té la oportunitat de xiular a Mestalla, algo que ens comentava abans, no és habitual, no? Però avui va gaudir-ho amb tres àrbitres amb molta experiència en el futbol regional i que també van a gaudir d'aquest moment. I veiem com s'abraça amb Iker Casillas, un dels capitans en els que Robi tantes vegades, no? Haurà arbitrat i haurà tingut que fer aquest sorteig de camp amb el històric capità de la selecció espanyola i del Real Madrid. Bueno, pues ahí está el equipo de la AFE de la Lliga y ahora se preparen para ese momento especial para aquellos que en los nostres les llegendes del triplet, aquel equipo para la historia del Valencia, Cañizares, Palop, Ayala, Pellegrino, que hoy no están, pero siempre van a estar en el nostre record, Mista, Baraja, Vicente, David Albella, todos esos jugadores. Ja dic que avui alguns d'ells no estan per compromisos personals i laborals, però sí que tenim una ampla representació. Bella i ara anem a veure aquest moment. Ara sí que vos necessite per a corejar el nom de les nostres llegendes del triplet. Comencem amb l'actual delegat del nostre València i una part fonamental del vestidor del triplet, David Rangel. I també, jugador de la casa, Manuel Ruo. I ara el central del Port de Sagunt, David Navarro. De la Terreta, i amb una temporada increïble, Javier Garrido. I amb un talent a raudals, Jorge López. Davanter letal, el brasiler Ricardo Oliveira. Velocitat i regat ens aportava Néstor Fabián Canovio. Estoper extraordinari, Momo Sissoko! Un dels millors porters valencians de tots els temps, el de l'Alcúdia, Andreu Palau! I el Romario d'Aldaya, Juan Sánchez. I un altre futbolista icònic, que a més l'any passat va acudir a la crida del nostre València, Carlos Marchena. I el pichichi del triplet, Miguel Ángel Ferrer Mista. Extrem dret incisiu, el de Benejúzar,
Francisco Joaquín Rufete. El lateral esquerra derecho, Amedeo Carboni. I també part d'aquella plantilla del triplet, un fort aplaudiment per a Borja. Bé, afició, els haguera encantat estar avui ací amb tots nosaltres, però per qüestions personals els ha resultat impossible. No obstant, porten Mestalla i el valencianisme al seu cor i han volgut enviar-nos un missatge Roberto, Fabián Ayala i Pablo Aymar. Lamentablemente no voy a poder acompañarlos, pero estaré desde aquí, desde mi corazón y desde el recuerdo, junto a ustedes. Un gran abrazo. Hola, este es un video para toda la afición del Valencia. El 5 de abril se festejan 20 años del triplete. Lamentablemente esta vez, por cuestiones de trabajo y de compromiso acá en Argentina, no voy a poder estar, pero deseo y espero que pasen un gran día, que lo disfruten mucho y celebren como se merece la ocasión. Gran abrazo para todos y gracias. Ahora vamos a tratar también con aquello. Enormes Ayala i Aymar. Però si presumim de triplet, haurem de tornar a disfrutar d'eixos trofeus, que ja són història del valencianisme i del futbol en general. Per això, necessitem la presència dels capitans del València del triplet. Amb el trofeu que ens catalogava com a millor equip del món, apareix un autèntic col·leccionista de títols i entrenador del Mestalla, Miguel Ángel Angulo! El futbolista amb més títols en la història del nostre València. I la Supercopa d'Europa ens arriba de la mà del punyal de Benicalap i actual ambaixador del València, Vicente Rodríguez! I el trofeu de la Copa de la UEFA guanyat a Göteborg ve de la mà d'un dels millors porters de tots els temps, Santi Cañizares! I porten el trofeu de la Lliga la millor parella de migcentres de la història del València Club de Futbol, David Albelda i el nostre actual entrenador, Rubén el Pipo Baraja! Ara farem una foto de família per a immortalitzar este moment històric amb els components de la plantilla del triplet del València en guany 20 anys del millor València de la història. Quina imatge més espectacular, sí senyor, aquella plantilla. El millor València en la història, amb tots els títols, la Lliga de Sevilla, la UEFA de Göteborg, la Supercopa de Mónaco i el millor equip del món. Ahí estan
el Rubén Baraja, Albelda, Cañizares, Mista, Rufete, Miguel Ángel Angulo. Una amplia representación dels jugadors. I amb aquests quatre trofeus, amb aquests quatre trofeus, els tres títols i aquest reconeixement com a millor equip del món, jo crec que és una foto per a enmarcar i per a fer-nos en gran tots els valencianistes. Manolo Macià, Ocho Torena, Pepe de los Santos, Andreu Gramaje, Mariola Hoyos, Paco Vidal, Serra, Manuel Llorente, Andreu, Silla i García Pitar. Bueno, pues ahí está el staff tècnic, Manolo Macial, que va a ser delegat d'aquell equip. Pues també Pepito Los Santos, Paco Vidal, Andreu Gramaje, el Fisio, Serreta, Lutiller, Mariola Hoyos, els que van ser també formar part d'aquell consell d'administració del València, Manolo Llorente, Vicent Andreu. Ahí estan, pues també eixint al terreny de xou de Mestalla. Va ser director esportiu d'aquí a València. Si ho diem en la prèvia, és també artífex, no?, d'aquests títols, és que des de l'altra part, no?, des de fora del camp, van treballar de valent per a que els que estan dins del camp pogueren fer el que van fer, aconseguir aquests tres títols i ser el millor equip del món en 2004. Farem les fotografies de rigor, perquè també són, sense dubte, part fonamental en els èxits del triplet. Ara fent aquesta foto de família, tots els jugadors, els dirigents, els que formen part d'aquell staff tècnic. Una altra foto per a la història. Fem les fotos. He de contar-vos que no ens ha pogut acompanyar, però crec que li tenim que donar una gran ovació al millor entrenador de la història del València, l'entrenador del nostre triplet, Rafa Benítez. Un fort aplaudiment per a ell. Rafa Benítez, al igual que Aymar, Ayala, Pellegrino, alguns dels integrants que no han pogut estar així per assumptes personals, professionals, però que sempre, evidentment, van estar en el nostre record. Tant de bo poguera estar entre nosaltres. Va viure i va morir pel seu València Club de Futbol. Estimat i aclamat a parts iguals, és un dels personatges més importants de la història del nostre club. Demana un fort aplaudiment per a Bernardo España, Españeta! El seu nebot net Alejandro diposita un ram de flors en la seua cadira, una cadira que ens acompanya tots els partits a Mestalla des de que ens va deixar el gran d'Espanyeta. I afició! Rememorant a l'espíquer Parra, anem a fer que el seu nom ressoni a Mestalla com sempre ha sonat, a vore! Espanyeta! Espanyeta! Sempre al nostre cor, Bernardo España, Espanyeta. I no podíem oblidar-nos tampoc, evidentment, del president d'estos títols, l'home de la perruca i el palmito. Que feliç va ser i que feliços ens va fer. En el record de tots, el gran Jaume Ortí, un fort aplaudiment en la seua memòria. Els seus fills porten un ramell de flors en honor del gran Jaume Ortí. L'emoció a flor d'aquell, per aquells que ja no estan entre nosaltres físicament, però sí el nostre cor.
Ve estos dos jugadors de l'actual plantilla del nostre València van néixer justament fa 20 anys. Jo no sé si va ser alguna nit de celebració després dels títols, però fa 20 anys que van néixer. La generació del triplet, podríem dir. Segur que ells també aconseguiran molts èxits per al nostre València. Demano un fort aplaudiment portant la bandera fundacional per a Rubo Iranzo i Javi Guerra. I a més els tenim acompanyats per Fran Pérez i pel nostre capità José Luis Gallà. La generació del triplet, Rubo Iranzo, Javi Guerra, acompanyats pel capità José Luis Gallà i per Fran Pérez. Ara sí, farem una gran foto de família amb la que donarem per acabats, per conclosos, els homenatges. Pues ahí están los jugadores de la actual plantilla del Valencia con Juan Javi Guerra, Rubén Iranzo, que van néixer en aquell temps, la generació del triplet, i que ara també estan ahí ajudant al primer equip, València sèptim en la taula de la classificació. Ahí està també el capità José Luis Gallà recuperant-se de la seva lesió. Ahí està Fran Pérez, altra foto. Pues yo creo que muy chula, muy bonita en esta vesprada de hoy, Pablo. Passat i present del València, com diem, en aquest any 2004, en aquesta generació 2004, la generació del triplet, que ara comença a donar els seus frits en el primer equip amb Javi Guerra, amb Rubo Iranzo, habitual també en les convocatòries, jugador que ja ha debutat, i evidentment no, també amb la gent d'esta plantilla que treballa dia d'avui en el València, el míster Rubén Baraja, la gent de l'estaf del Mestalla, com està Miguel Ángel Angulo, o el propi Ruz també, que està en la disciplina de l'acadèmia. Escalfar la resta. Podeu tranquil·lament retirar-vos. Afició, en 4 minuts comença el partidàs a Mestalla. Bueno, pues ya se retiren els jugadors, ja han acabat tots els actes, els dos homenatges més que mereixut a Espanyeta, al mític utiller, a Jaume Ortí, hi estaven les seues filles, Noema, i bueno, pues ara ja va a començar el partit de les llegendes en uns minuts, Paulo. Sí, parlaves, Robi, d'aquest homenatge a Espanyeta, la seva cadira, que ja va a la posició en la que sempre ha estat, en la que sempre ha acompanyat l'equip, ahir junt a la banqueta amb aquest ramell de flors, on ell sempre seguia els partits. Una cadira, recordem, que està sempre present en el vestidor del València, però que avui torna ahir a estar junt a la banqueta per a recordar al mític utiller del València. Bueno, pues ara ja va a començar l'hora de la veritat, este partit de les llegendes del triplet contra les llegendes de la Lliga i de l'AFE, aquell equip del València que, com hem recordat i hem homenatjat en esta vesprada, ho va guanyar tot en aquella temporada memorable, mítica, història, la Lliga de Sevilla, la UEFA de Göteborg, la Supercopa de Mónaco. Després va ser proclamat el millor equip del món. Pues avui ja diem una ampla representació d'aquell equip. N'hi ha algunes absències, però bueno, així estan, jo crec que una majoria. Pues van a afrontar i van a jugar este partit. Tots no estan en les millors condicions possibles, Pablo, però bueno, van a fer el que puguen. Sí, van a tractar de pues, donar el màxim, com sempre ho fèiem en aquesta etapa en la que estaven en actiu, i sobretot el que diem abans, no? Faran el que podran, cadascun les seues limitacions físiques, però el que sí que estem segurs és que aquest toc no l'han perdut i que van a treure-lo a relluir. Estem veient ara el sorteig
de camp, eixe sorteig de la treta inicial amb els dos capitans, amb David Albelda, eixe gran capità del València del triplet, i Iker Casillas, que va ser el capità del combinat de la AFA i de la Lliga, dos capitans que s'han vist les cares també sobre el terreny de joc moltes vegades. Bueno, pues ahí están, está efectuant-se el sorteig de camp, ahí está l'àrbitre Mateu Laoz i els capitans dels dos equips, David Albelda, Iker Casillas. Bueno, Pablo, tú ahí a peu de camp, tenim ja l'11 del equip de les llegendes del triplet. Pues estem pendents, no?, perquè estan fent aquest sorteig, jo crec que veig sobre la gespa per a l'inici del partit, perquè la resta estan en la banqueta, a Santi Cañizares, Rufete, Carlos Marchena, a Garrido, Baraja, Carboni, Momo Sissoko, David Albelda, Condiem, Mista, Angulo i per allà està Jorge López. Són els futbolistes que estan a hores d'ara en el rectangle de joc i que sembla que van a jugar d'inici, encara que veig així de peu també a Vicente Rodríguez, el nostre ambaixador, ixe punyal de Benicalap, que jo crec que ho té complicat per a jugar, però almenys sí que vol estar ahí en l'inici del partit. Que es preparen, perquè anem de seguida a guardar un minut de silenci. Però primer necessitem, evidentment, que estiguin tots col·locats i en el seu lloc. Ara un minut de silenci en homenatge, record a tots els valencianistes que ja no estan entre nosaltres. Guardarem un minut de silenci en memòria de tots els que ens han deixat precisament des del triplet en els últims 20 anys. Està el minut de silenci en record, sempre a la nostra memòria. Ara sí, tots els valencianistes que ja no estan entre nosaltres, que ens deixaren aquella temporada també des del triplet. Sissoko, Angulo, Baraja, Albelda, Marchena, Mista, Carboni i Jorge López. Mestalla, que disfrutem d'este partit històric, que ens divertim i, com sempre, amunt, València! Pues va començar el partit i Pablo Orche, ja tenim l'11 de les llegendes del triplet, en Cañizares en la porteria, l'italià Amadeo Carboni, l'italià derecho en banda esquerra, Marchena i Albelda van a jugar com a centrals, Javi Garrido en la dreta, Rufete, Momo Sissoko, Rubén Baraja, Mista, Angulo, i ahí està Vicente, que no va poder jugar el partit, però va fer la treta d'honor, Sí, sí, està votant, com diem, el veiem ahí plantat en la banda, no va poder jugar per els problemes físics que arrossega el punyal de Benicalà, però que va fer la treta d'honor en la que va donar inici de partides. Bueno, pues ahí está Vicente Rodríguez, el punyal de Benicalà, quin gran jugador, els seus gols de Sevilla, de Göteborg, de la Copa de la UEFA, d'aquella lliga, sempre anem a tindre-lo present. Ahí se retira Vicente Rodríguez i va a començar el partit de les llegendes del triplet contra l'equip de la Lliga i de la AFE. Va a començar el partit, ahí està la pilota en moviment, juga el València, Pablo!
Y juega el Valencia y ese primer balón que toca el ara capità, el míster Rubén Baraja, deixant l'arrere per a David Albelda. Quantes vegades hauran repetit ese passe? Encara que veiem Albelda un poquet endarrerit, ahí com a central. Estan jugant de centrals, Albelda i Marchena. En aquell València era Marchena, Ayala, Pellegrino, però avui no estan, ja diem, per motius professionals i personals, i està jugant pues Albelda i Marchena de centrals, Javi Garrido, que és el que té ara la pilota, en banda dreta, Carboni per l'esquerra i Rufete, ara és el que toca i se való, van a fer el que puguen, evidentment, perquè... Sí, Robi, i Angulo demostrant la seva polivalència, no?, que ja tenia com a... quan estava en actiu, i jugant en punta, un futbolista que recordem ha jugat en banda dreta, en banda esquerra, de mitja punta, de lateral, era tot un comodí, avui en una posició que en la que li agradava, en la que marcava molts gols ahir, junt a Miguel Ángel Ferrer Vista. Bueno, pues ahí está Michel Salgado, y se való que ha tallat Amadeo Carboni, l'Italia derecho, aplaudiments de Mestalla. Mantara la pilota, la recupera Momo Sissoko. Anem a veure, si hi ha opció de contra, encara que ho veig difícil, però hi qualitat ahir de Momo Sissoko, de tallet ja, que deixa en este primer minut de joc. Bueno, pues tocant-la ahir el València, Miguel Ángel Ferremista, el que va ser pues pichichi d'aquell València, el golejador d'aquell equip, que injustament se va quedar fora de l'Eurocopa, i se ho va mereixer, Miguel Ángel Ferrer-Mista. No me ho digues, que este matí, quan hem parlat amb ell, m'ha tornat a vindre aquesta Eurocopa de Portugal, en la que ningú en tenia, no?, que no estiguera el nostre davant. Valor, que ha col·locat ahí a Medeo Carboni, l'italià derecho, com també s'entrava aquí, lateral esquerre aquell. Mantara Rufete ahí, trata de controlar ixe valor. Però bueno, la veritat és que són records sempre que van a estar en la nostra memòria d'aquell València irrepetible, i que avui estem tornant-lo a veure jugar així en Mestalla. I veiem ahí a Marchena, que demanava la pilota també el Pipo Baraja, amb ganes, no?, de demostrar que són alguns dels que, podem dir-ho, Robi, estan més en forma, dels que jo hem vist a Marchena abans en molt bona forma, també. Bueno, el Pipo. Pues, ahí está Rufete, precisament buscant el pas ahí, era Jorge López, no ha pogut anar-se'n ahí el jugador del València, i ara pues és l'equip de l'AFE de la Lliga els que traten de xuar, que l'equip de la Lliga també té, ja diem, té molts bons futbolistes, ahí també n'hi ha molta classe, molta qualitat, està Iker Casillas, estem veient també a Michel Salgado, a Juanfran, a Fernando Morientes, Marco Sena, a Sergi Barjuan. Anem a veure, I anem a veure, tratava ahí de sorprendre València a la contra. Ahí está Miguel Ángel Angulo. El llançament des de lluny de Miguel Ángel Angulo. Se'n va fora. I això li agraïa ahí la passada a Javi Garrido. I ahí Miguel Ángel Angulo, que feia aquesta mítica, no?, de mirar-se les calces, recol·locar-se, perquè ha vist que el tir anava molt, molt desviat, però ha buscat ahí sorprendre, a Iker Casillas. Bueno, pues así estem en els primers minuts, contant-vos este partit homenatge per a aquelles llegendes del triplet. La banqueta, qui tenim en la banqueta, Pablo? Pues en la banqueta, la veritat que està somrient, tenim així a David Navarro, Ricardo Oliveira, Andreu Palop, també a Ricardo Costa, que és un dels fitxatges per al dia d'avui, que va ajudar a este equip del triplet en el partit. A Juan Sánchez, Canovies, per així també a Borja, a Ruz i a Rangel, són els que veig per així, perquè Vicente ja ha abandonat esta banqueta, que és de luxe, si mirem nom per nom, així ens queden futbolistes per eixir de revulsiu, Robi, per a canviar el partit si la cosa es complica. Bueno, pues el primer llançament a porta de l'equip de la AFE de la Lliga, que se n'ha molt desviat fora la porteria, Santi Cañizares, ahí estem veient al porter del València. Quin gran porter Santi Cañizares d'aquell gran València. Encara intentava jugar Rufete. Bueno, pues, evidentment, avui, ja dic, és el de menys el que passa, el resultat. Avui, les imatges són per al record, sempre en la nostra memòria, d'aquell gran equip.
I important també que ningú es faci mal, perquè hem vist en aquestes primeres accions com ningú vol arrugar-se, que volen disputar tots els balons i l'edat passa factura, i el que volem també és que ningú es faci mal, encara que hem de dir que els serveis mèdics del València estan presents aquí en el camp de Mestalla, sin la banqueta, encapçalats per el doctor Pedro López, i també el servei de fisioteràpia del primer equip. Estan ben cuidats els nostres, estan ben cuidades les llegendes del triplet. Bueno, Quantara atacava ahí l'equip de l'AFE, però estava en posició antirreglamentària Fernando Morientes, en fora de xoc. Claríssim, continua el partit i la toca al Belda, Rubén Baraja. Que diga, el Belda i Marchet estan jugant de centrals, i Baraja Sissoko de mid-centre. Quantara ahí combina en mixta, en Rufete per banda dreja, otro i se centrada dins d'àrea, el baló a córner, el primer córner. Primer córner del partit en ixa, podríem dir, segona plegada dels nostres, després d'aquest llançament llunyà que intentava abans Miguel Ángel Angulo. Anem a veure el córner, perquè així, anem a veure, perquè va Rufete per a que treure en curt, li diu Jorge López que no, que va penjar la pilota a l'àrea. I anem a veure la primera jugada d'estratègia, no? Mira, ahir marcàvem de córner, a veure si podem fer-ho avui també. Bueno, pues allà va Jorge López a treure aquest córner, baló dins l'àrea, el rechaz per a Carlos Marchena, la vol jugar Carlos Marchena en Rufete, el baló que va als peus d'Iker Casillas, que fica ja la pilota en moviment per a Juanfran i Morientes, tocant ahí l'equip de l'AFI de la Lliga, atacant ara la porteria del València. Ojo, ahí se baló la pilota que va dins d'àrea, ahí ha tallat molt bé Javi Garrido, i el baló que trau des de la defensa el capità d'aquell mític València, David Albel, del de la Pobla Llarga. Quan ja veiem que està així en la banqueta, el que ha fet la treta d'honor el nostre ambaixador Vicente Rodríguez, així amb els companys, ocupant aquest lloc en la banqueta, com dient, no va poder jugar, però vol viure el partit des d'ací, des de la gespa, amb els seus excompanys. Bueno, pues estem en el minut 7 d'esta primera part. Al final no sé jo com han quedat amb l'àrbitre Mateu Laoz, si van a jugar els 45 minuts, si se van a curtar els temps. El que està previst, en principi, si no veu que la cosa es complica, eren dos parts de 40 minuts, però cuidado que ataca el València. Bueno, ahí anava aquest baló per a Rufete, a veure que Rufete recupera la pilota. Ahí está el de Benejúzar, combinant darrere, fica la pilota per a Jorge López, la penxa, Jorge López buscava mixta. El baló que se'n va fora. És servici de banda, pues bueno, 40 minuts. I molta mobilitat, estem veient de Jorge López, el té des que està fi, i l'hem vist abans partir de l'esquerra, ara caigant així, creant superioritat, i té ganes també de sumar. Bueno, pues ahí está, jugante el València, la central de Javi Garrido, dins l'àrea, la trau l'equip de la AFE, Sissoko, ahí n'hi ha unes mans clares, de Momo Sissoko, el mig centre també d'aquell València, Momo Sissoko que jugava de tot en aquell València, Rafa Benítez, Sí, sí, que era també altre dels comodins, i destacàvem abans la importància de Miguel Ángel Angulo en aquell equip, també de Momo Sissoko. Ahí va Carboni. La pilota Carboni, la fica Carboni, mixta, el baló, Casillas! Ahí la tres Casillas, la millor ocasió fins ara per a l'equip de les Llegendes del triplet. La tinguda el València, quin passe ha col·locat ahí Amedeo Carboni, s'ha fet lluir a Casillas. Primer finalitzava, crec que era Miguel Ángel Angulo, després mixta, la primera parada del gran Iker Casillas, que de moment està tenint que treballar, que estan apretant els nostres. De moment hem arribat en més perill nosaltres que ells. Sí, inèdit de moment Santi Cañizares. Anem a veure esta. Bueno, pues ahí ara és l'equip de l'AFE de la Lliga, és que ataquen. La pilota la centrada era dins d'àrea, que le volia col·locar Fernando Morientes, el baló a córner. L'ha tocat ahí David Albela. I el córner per a l'equip de l'AFE i de la Lliga. Allà va Rubén de la Red. Ficar ixe córner, el baló penjat dins l'àrea, Cañizares. Bé, ha eixit ahí segur, sent dominador de l'àrea, va treure en llarg, anem a veure. Ha
Cañizares a Traoréñar, buscando ahí a Miguel Ángel Angulo. Falta clara, falta clara. Falta, sí, se queixa una falta Miguel Ángel Angulo, pero bueno, en vista Santi Cañizares, con también trae su balón Senyar, que en el seu día, Fabin Tanch, evidentemente era una de las grans passades que feia Santi Cañizares, sorprenent ahí a la contra, però que era ràpid ahí. I aquests automatismes, Angulo, no, Aymar, Mista. Que tenia l'equip i aquests automatismes per eixir ràpid a la contra i per a tractar de suspendre als rivals. Bueno, pues... on ha hagut sempre queda. I estem veient-ho. Han passat 20 anys, ha passat molt de temps, però bueno, ahí estan les nostres llegendes en este partit homenatge a aquell Gran València. Va jugant ara l'equip de la Fe. És Marcos Sena. Buscant el passe per a Michel Salgado. En banda dreta. La centrada dins l'àrea. Ojo el xevaló. Javi Garrido. Pues li l'han llevat a Marcos Sena, que estava en la canya dins de l'àrea. Ahí està el nostre entrenador Rubén Baraja. Traient la pilota a medio carbón i arrere per a Carlos Marchena. Carlos Marchena està... però com estava, jo crec que està igual que com estava, se cuida una barbaritat. És espectacular l'estat de forma de Carlos Marchena, que, com dius, continua igual de fi. Ja el van veure la temporada passada quan estava en el cos tècnic del València, però és que continua, la veritat, que molt, molt bé, i amb, com acabem de veure ara, també en un gran toc de baló. Bueno, pues, estem en el minut 11... de esta primera parte, en este partido les echen desde el triple contra el equipo de la FI de la Liga. Continúa 0-0 el marcador en este partido para la memoria, para el récord, retrobarnos en aquel Gran València. Has dit 10 minuts, Rubi, bueno, ja pràcticament 12 minuts, i veiem que algú ja comença a fer-se-li llar, perquè veiem a Javi Garrido fer indicacions de que no li donaren la pilota, que li donaren un poquet d'oxigen. Per això te deia jo, no sé jo si... no sé si plegarem els 40. 40 minuts, eh? Igual Mateo Laoz té que acurtar els temps d'este partit. Bueno, ahí este Vicenta Carboni, a l'italià derecho, la centrada, a través de les centrades característiques, com les col·locava, concentrava Carboni, des de la banda esquerra, recordava Carboni... En ojo, ojo, i a punta està de recuperar ahí Marchena. Quan el van expulsar en el seu debut en Mestalla, Sí, sí, avui ho recordava, diu que va començar amb mal peu, amb dos expulsions quasi consecutives, però després es va reafirmar, no? va canviar eixe mal inici per una etapa d'èxit, així al València. Ahí la centrada de Juan Frandis, l'àrea del València, trau la pilota ahí, David Albelda en llarg, buscant a Miguel Ángel Angulo. Uf! Angulo ahí a la falta. Va plegar tard, Falta ahí de Miguel Ángel Angulo. Va a disculparse el jugador Valencia ahí. Ha anat fort, Ha anat fort Miguel Ángel Angulo ahí, Sí, sí, ha anat amb tot perquè, ho diem, ja ho hem vist que hi havia intensitat i de vegades també falta de el que venim dient, no? D'aquesta mesura en la que tu penses, no?, que un valor al que sempre has aplegat i ara, pues per circumstàncies no aplegues ja, i ahí s'ha... Sembla que s'ha fet un poc de mal ahí Rubén de la Red, que ja està novament de peu, un futbolista que recordem tenia moltíssima qualitat també. Ahí Rubén de la Red, que aquests problemes cardíacs es van privar, no?, d'un futbolista de molt de talent. Ojo ara el llançament directe de Marcos Sena. Sena anar fora, desvia de la porteria de Santi Cañizares, que de moment ha tingut poca faena. El porter, el mític porter del València. Ahí están els aficionats del València, ho hem dit, Sí, sí, entrada. És que hi ha grup, està la gent amb ganes i animant, recordant aquests càntics també de fa 20 temporades. Bueno, pues ahí está jugant l'equip de la Lliga de l'AF, Michel Salgado, lateral del Real Madrid, que té la pilota, que trata de xugar-la ahí sobre Rubén de la Red. Era Juanfran. I ahí tocant la Marcos Sena. Defensant a la València. Ahí sense problemes el valor. Acaba tenint els peus de Santi Cañizares. Jo crec, Robi, que hi ha gent que està agradant-se, perquè segons ens havien comentat, hi ha futbolistes que
Volien allargar molt per temes físics la seva estada en el rectangle de joc i veig que van passant els minuts i ningú mira cap a la banqueta, ningú demana el canvi, i això vol dir que estan còmodes i que volen seguir disfrutant d'este partit de les llegendes del triplet, i això vol dir també que els aguanta el físic, que érem nosaltres tal volta pessimistes. Bueno, pues ahí está jugant l'equip de la AFE. Rubén de la Red en esta vesprada nit d'este divendres 5 d'abril. El homenatge, el reconeixement etern a aquell equip avui en este partit. Ahí está David Albelda, el de la Pobla Llarga, buscant a Javi Garrido. En la toca Momo Sissoko, Rufete, Javi Garrido. Diuen que el que fa el que pot 20 anys després no està obligat a més, i això és el que estan fent els nostres avui en este partit. Ja ho guanyaren tot en aquella època, ja ens feren viure moments, dies màgics, inoblidables, que sempre recordarem i estaran en la nostra memòria. Avui simplement és l'homenatge que van a tindre per part de Mestalla del valencianisme en este partit. Si és que no tenen res que demostrar, perquè ja ho van demostrar en el seu dia, però ens consta que tenen ganes i que van a intentar, no?, que els que estem així vivint este partit gaudim no sols de que estiguen sobre la gespa, sinó de que vegem aquesta qualitat que ens va fer gaudir i ens va fer disfrutar tant en aquest any 2004, un equip que, recordem, atacava, era molt efectiu, però també defenia bé, i ara és el que li toca fer a aquest equip del València. Pues ahí está Javi Garrido, que ha anat al tall, aquesta incursió ahí, l'equip de l'AFE, Javi Garrido, aquell lateral, Martín Vázquez, el sastre dels clàssics del futbol espanyol, del Real, migcampista del Real Madrid, que també forma part d'aquest equip de l'AFE. Està Rubén de la Red, combinant amb Marcos Sena. El baló ahí, buscant a Fernando Morientes, talla Marchena, trau la pilota a València. Aneu a veure Rubén Baraja, ahí está el Pipo retallant Rubén Baraja, la contra Marchena. Ojo Marchena, que s'anima. Ahí está Carlos Marchena, el sevillà, el que busca el llançament des de lluny, tratant de sorprendre a Iker Casillas. Espera, bueno, que ja veig moviment en la banqueta. Veia Rufete que li dia a Borja que es preparara, que anara a escalfar, que anava a demanar-li el canvi. Bueno, pues està en el minut 18 ja d'esta primera part, quasi 18 de la primera part. Continua el 0-0 al marcador en este partit de les llegendes del triple contra l'equip de l'AFI de la Lliga. Talla i Carboni, el rechace que el recupera Marcos Sena, buscant a Juanfran. Juanfran Torres, Michel Salgado tocant-la ahí. Marcos Sena que busca el llançament. I gol de Santi Cañiz. El gol que per a l'equip de l'AFE, que li han marcat a Santi Cañizares, que li ha passat per baix de les cames. Això fa 20 anys no li passava. Això no li passa ara. Li ha passat, però fa 20 anys ara ho parava absolutament tot Santi Cañizares. Era un autèntic mur, com dius, Robi, quan tenim el primer canvi en els nostres. Entra Borja, retira Rufete. A veure si podem parlar amb ell ara mentre saluda els companys. Bueno, pues primer canvi que ha fet Rufete. I el gol, estem veient el gol de Marcos Sena, que li ha embarcat a Santi Cañizares. I tenim ja amb nosaltres, Robi, a Rufete, el primer dels futbolistes que ha abandonat el terreny de joc. Cuéntanos com ha sido volver a pisar Mestalla i volver a recibir, ¿no?, el cariño del público. Bueno, yo creo que es impresionante la cantidad de gente que ha venido a darle las gracias a nuestra gente siempre, porque siempre está con el club, con el equipo y evidentemente el día de hoy con nosotros, que para nosotros, después de tanto tiempo, que nuestra afición nos reconozca así es algo muy grande.
20 minutitos hemos visto prácticamente. Ahora le decías a Borja que se incorporara al partido, pero es que te hemos visto muy activo en los primeros minutos, pidiendo la pelota, buscando esa banda, ¿no?, de esa derecha en la que tanto nos hiciste disfrutar en esas temporadas. Vamos a descansar un poco, a ver si la segunda parte va a jugar otro ratito, pero ya te digo, lo importante es que nadie se haga daño, que la gente evidentemente pueda disfrutar de en el recuerdo de todo lo que hacíamos. Ahora evidentemente hacemos menos cosas, pero que sepan que tenemos un cariño muy grande hacia ellos. ¿Cómo ha sido el reencuentro con los compañeros? Pues increíble, porque la verdad que no hemos ido viendo pues unos otros, pero realmente este encuentro no lo habíamos tenido y bueno, es algo muy bonito, es una sensación de lo que hemos vivido, de cómo lo hemos vivido y que para mí haber jugado con esta gente, en este estadio, con esta afición, fue un auténtico placer. Es que fuisteis el mejor equipo del mundo en 2004, con esos tres títulos y con ese reconocimiento internacional. Bueno, creo que los títulos que han salido en ese año, más lo que además conseguimos. Cuidado ahí. Es Angulo, el que acaba de empatar, madre mía. ¡Qué bueno, chaval! El que acaba de marcar Miguel Ángel Angulo. Hay cosas que no cambian, has visto a Marc Angulo. Eso no cambia, gracias Rufete. Muchas gracias a toda la afición por el cariño que siempre que nos da y a Moon siempre Valencia. Gracias. Kingo Lassa acaba de marcar Miguel Ángel Angulo, el deo del Valencia. Con día Rufete tenían cosas que no cambien más. Y ahí estaba, Miguel Ángel Angulo. Para marcar y para empatar este partido, Pablo. Quin auténtico Lázaro demana el canvi. Ja veig que van a incorporarse al partido Juan Sánchez, també Oliveira, retiren míster, i l'autor del gol, Miguel Ángel Angulo, que s'emporta la ovació. També hi ha canvis en el conjunt de la AFE, ni se combina de la AFE i de la Lliga, però ahí que rep la ovació Miguel Ángel Angulo, que se'n va directe a la grada. Estava, que sembla que s'anava a la grada a buscar els aficionats, ahir al papi que està així en primeres files, i gran aficionat, no? I habitual de la ciutat esportiva. Pues Pablo, ahí a peu de camp tu manes, pues buscant més protagonistes, més testimonis del que està sent este homenatge, este reconeixement de Mestalla, de l'afició del valencianisme. En este partido les echen desde el triplet. Niche gol de Miguel Ángel Angulo, que ha empatado 1-1. Un auténtico golazo el que ha marcado el ahora entrenador del Valencia Mestalla, Miguel Ángel Angulo, que estará en la banqueta de la selección AFE. Ahí reventan las felicitaciones del Wii Rivals, cuando continúa apretando ahí el equipo de les echendes del triplet. Bueno, pues tenemos el minuto 23 de esta primera parte. Y bueno, el partido que se ha igualado. Y ahí está jugando Rubén Baraja, el mítico Rubén Baraja, buscando a Juan Sánchez. Llanzamiento ahí del Romario de Aldaya. Este también feia 20 años. Marcaba muchos gols en el Valencia. Siempre recordad el golechador, el Romario de Aldaya. Pues ahora aixit en esta primera part, perquè van a ser molts els canvis que faixa l'equip de les llegendes del triplete. Ahí està, ha anat al tall. Molt bé, sí senyor, David Albelda. I tenim, Robi, protagonistes en la banqueta, els futbolistes que pues, ha tornat a ser titular, com tantes vegades ho va fer en aquest any 2004, aquest killer, aquest màxim golejador de l'equip, Miguel Ángel Ferrer Mista. Què tal? Buenas tardes. Hola, muy buenas tardes. Bueno, hablamos contigo este mediodía en l'informatiu, que havia ganes, ¿no?, de que llegara el partido. Ha habido reencuentro, ¿no?, concentración previa en el hotel, y creo que muchas risas, porque había ganes, ¿no?, de encontrarse con este gran grupo. Sí, además yo creo que el buen ambiente se traslada al campo también, ¿no? O sea, hay que dar las gracias a la AFE y a todos los jugadores que están aquí hoy haciendo el esfuerzo y acompañándonos en este día tan emotivo a nosotros. Y la verdad que, bueno, para nosotros es maravilloso pues estar aquí y sentirnos, aunque sea por un día, futbolistas otra vez, que ya lo teníamos un poco olvidado. Y es una experiencia nuevamente, yo creo que indescriptible.
Te vemos habitualmente en Mestalla como comentarista. De hecho, creo que el pasado sábado estuviste aquí en la banda. ¿Cómo ha sido volver a cruzar la línea, volver a pisar el césped de Mestalla y, como decías, volver a sentirte futbolista? Bueno, no recordábamos muchos de nosotros lo grande que es el terreno de juego una vez que estás dentro. Pero ha sido muy emotivo, ha sido porque además aquí hemos vivido yo personalmente los mejores momentos de mi carrera. Tengo un recuerdo imborrable, entonces pues volver aquí es como volver a casa y que te reciba tu madre siempre. Pues a disfrutar, que todavía queda, no sé si vas a volver a salir, si te queda fuelle. Sí, jugaré la segunda parte otro rato más. Gracias. Gracias. Bueno, pues se retira Sánchez Cañizares, que se ha lesionado. El mític porter de Valencia, ha entrado el de la Alcudia, Andrés Palop. El cambio obligado, per esa lesió de Cañizares, Pablo. Sí, el tenim ja així en la banqueta estirant, s'ha fet mal ahir, anem a deixar-li un temps ahir per a... Que recupere. Recuperar-se, sí, perquè veiem ahir que s'ha fet mal, fa mala cara, ja venen ja els serveis mèdics a interessar-se per el porter d'eixe València, avui novament titular, com tantes vegades ho ha sigut així en el camp de Mestalla. És que després de més de 20 anys, evidentment, pues, aquestes coses poden passar, estiraments, xicotets, trencaments fibrilars, sobretot els que no estan en forma. Esperem que no siga res i el partit que continua. Estem en el minut 26 d'esta primera part, continua l'empat a una al marcador. Quan tal ataca, ojo la parada que fer, acaba de fer Andrés Palop, i això que està gelat, això que està gelat. Ojo a la parada que va fer Andrés Palop. Quin gran porter també teníem en aquell gran València. El llançament de Rubén de la Red. Però el que acaba de parar la pantera de l'Alcúdia, com li diem, Andrés Palop. És que aquest equip tenia tres grans porters, com Santi Cañizares, Andrés Palop i també David Rangel, el que ara és el delegat del primer equip del València. I jugar aquí, jugar, sabien que la porteria estava ben coberta i era molt difícil de batre qualsevol dels tres. Bueno, pues ahí está jugando el nuestro Valencia, era Jorge López el que buscaba el pase. Ahí se baló, canta Ricardo Oliveira, Brasil, el que también hay shit en esta primera parte. Bueno, pues ahora ahí, traten de chuar es nostres. Ojo ahí Albelda, recuperación. Ahí recupera la pilota, muy bien David Albelda, busca el pase. Ahí, espera Juan Sánchez. Juan Sánchez volía combinar en Borja Criado, que va a formar parte de aquel equipo, es un... Era la majoria un desconegut perquè va jugar molt poquet, però va formar també part d'aquella plantilla. I ahí està jugant l'equip de la AFE i de la Lliga. És Juanfran Torres. Volia combinar el passe per a Morientes. Ahí és Palop. I ahí està una altra volta. Quina gran parada. I ahí està una altra volta Andrés Palop. Ha aparegut una altra volta Andrés Palop. Esperem que no se lesione, a veure si se queden sense porters. Que s'ha lesionat ja Cañizares. Però Palop va poder continuar, de moment, dos bones intervencions per al de l'Alcúdia. Sí, estàvem dient que pues, no estava plegant molt l'equip de la selecció AFE i de la Lliga, de llegendes de la Lliga, però estan aplegant ara més assiduïtat des de que li ha tocat, no?, incorporar-se al partit a Andrés Palop, el porter de l'Alcúdia. Bueno, pues ahí está jugant Ricardo Oliveira, brasiler, buscava el passe ahí per a Momo Sissoko. La pilota que la recupera l'equip de l'AFE de la Lliga. Este minut, estem arribant a la mitja hora, minut 28 d'esta primera part. Recordant aquell gran València en esta vesprada nit d'este divendres 5 d'abril. Ojo, ixe baló, que estava ahí Javi Garrido. Ha desviat la pilota a córner. Ahí mirava Mateu Laoz veient si li donava la treta de porta, no? Feia el despistat dient que no l'havia tocada, però sí, sí. Ahí... Estem veient la imatge repetida de la gran parada que ha fet Andrés Palop. La parada espectacular del de l'Alcúdia. Quanta ataca de nou. Ahí l'equip de l'AFE. Ara estem veient com es retira cap a vestidor Santi Cañizares, que portava gel en la pas posterior de la cama esquerra, després d'aixe problema, d'aixa molèstia que ha notat i que l'ha fet retirar-se del partit. Este sembla que sí que no va a poder tornar a entrar ahí Santi Cañizares. Bueno, pues ahí està jugant
el nostre València, aquell València per a la història. 20 anys després, avui, tornen a jugar junts així en Mestalla. Ahí està a medio carbón l'Italia derecho, buscant a Rubén Baraja. Ahí está Baraja, controlant, parant el partit, com en ell era habitual també, i clàssic en ixa millor parella de mig centres de la història en sedut de Baraja, David Albelda. Quan tenim canvi en les files de l'equip de llegendes del València, va entrar Canovio, es retira Jorge López per a donar refresc ahí en el tram final d'esta primera part. Bueno, pues esta entra Néstor Fabián Canovio, altre dels jugadors integrants d'aquell València. També va formar part d'aquell equip, substituint a Jorge López. Que després, ojo, ara i se való, que li ben servit dins d'àrea per a Juan Sánchez, no ha pogut arribar. I la pilota que és per a l'equip de l'AFE i de la Lliga. Atacant ara Juanfran Torres. La defensa valencianista, però de repente també replega, se junta, tanca bé. Ahí està David Albelda, traguent ixa pilota, Carboni. I Marchena, traguent ixa pilota per a Juan Sánchez. Era, no, era Canovio ara. Quina bona apertura, bandera d'Oliveira. Oliveira i Sánchez. Ahí está Juanito Sánchez. Romario Aldaya, que ha caigut. I crec que és penal, eh? S'ha fet mal, eh? Ha senyalat falta? O... Crec que ha senyalat falta, no? És que no ho veig des d'ací. No, no, ja, però he vist el gest i jo des de la nostra posició no sé... No, no veig l'àrea, perquè estic clavat ara mateix en la banqueta, eh? S'ha fet mal ahí. Juan Sánchez. Esperem que no siga res. Però s'ha fet mal en el xenoll, eh? Jo és que... tinc ganes d'allò del penal perquè... es podia votar, a través de sistemes de participació per veure qui volem que siga el llançador del penal, si hi ha algun el partit, i per això jo tenia ganes, però no, no teníeu raó, és fora de l'àrea. De moment hi ha falta, falta... Bueno, ahí també tenim bons especialistes en aquella època, La Baraja li pegava bé, però jo crec que va ser... Sí, sí, però està en la distància que està, jo crec que més d'un té por, de pegar-li directe i que el cos li doni un esglai. Està Marchena, anem a veure. Se prepara Canovio, dorsal 16, també va formar part d'aquell equip. El llançament de la falta, anem a veure, perquè està Marchena també molt a prop, a veure si van a buscar jugada assajada, que és el que van a fer. En ixa falta favorable a l'equip de les llegendes del triplet, va Canovio directament a porta, fora. El llançament de Canovio, fora de la porteria, que defensa Iker Casillas. I vaig a aprofitar, així a fer-li un xicotet d'atraco, ara que no me veu, vaig a aproximar-me així a la posició de David Navarro, que està així en la banqueta. Hola, David, què tal, com estàs? Què tal, buenas tardes. Bueno, ¿cómo estás viviendo este reencuentro con los compañeros, este regreso a Mestalla? Muy bonito, ¿no? La afición está disfrutando, que es lo importante, y al final está viendo un buen partido. Creo que no vas a poder jugar, lo contabas a la afición, pero has tirado de chequera, de billetera para traerte un fichaje, ¿eh? Bueno, ahí está Ricardo, que me va a suplir. Ha sido un viaje relámpago de Portugal y, bueno, tuve también la suerte de jugar con él cuando estábamos en el primer equipo y... Seguro que lo va a hacer fenomenal ahora. Hoy es una pena, ¿no? No poder pisar el césped de Mestalla, de no volver a vivir esa emoción, pero es espectacular, ¿no? El recibimiento, la acogida de la gente y ese cariño que está trasladando aquellos, ¿no? Que tuvimos la suerte de vivir y disfrutar de ese año 2004. Pues sí, es una lástima, ¿no? Tuve la suerte de jugar Centenario y me hubiese encantado jugar. Pero bueno, lo importante es que la afición nunca falla, siempre está aquí y está disfrutando. Muchas gracias y a seguir disfrutando desde aquí. Venga, gracias a vosotros. Bueno, pues David Navarro, el central del Port de Sagunt, que hoy no pot jugar, està lesionat. Però ha fet bon fitxatge, ha fet bon fitxatge. Tota ajuda és bona. Bueno, pues continua el partit.
aguantar, atacaba ahí el Valencia, Borja Criado ahí que volvió a buscar y se pase interior a Juan Sánchez, que se ha recuperado de esa entrada. Ahí Cuantar ataca al equipo de la fila, llega es Juanfran Torres desde el área, pero ahí está Marchena. Ahí está Marchena, para imposarse a Juanfran Torres. Y ya Diem en la treta de banda, pero bueno, Marchena, que le di que conserva un stat físic boníssim, eh? I ara veig que estan escalfant així a prop de la banqueta tant de Ruz com Ricardo Costa, aquest fitxatge que diem que ha fet David Navarro. I veig nervis en la banqueta del València, Ocho Torena, de peu, l'entrenador de porters, també l'actual delegat de l'equip, David Rangel, comandant un poc esta banqueta. I veiem a Rangel parlant en Fèlix, en el delegat de camp, en el responsable del partit, per a demanar-li el canvi, com habitualment fa quan està amb el primer equip en la seva tasca actual de delegat. Bueno, pues atacant ahí l'equip de les Echendes del triplet, Rubén Baraja, que cada volta que dona un passe me ve a la memòria aquelles passades que feia Rubén Baraja, que eren sensacionals. Pues bueno, avui, 20 anys després, algo encara li queda, sí senyor, al bo de Rubén Baraja. Antara se queixa Michel Salgado y una manotada ahí de Ricardo Oliveira. Están la verdad es que están picados, ¿eh? Estos también se piquen, ¿eh? Sí, sí, sí. Porque es que ya ganes, como va a ver, como va a ver cambi en el Valencia. Y este ya que escoltarlo, Pero Rubén, el Pipo Baraja. Bueno, pues se'n va Rubén Baraja. Quin gran migcentre en aquell València del triplet. Baraja al Velda, pues se retira Baraja. Ricardo Costa. Y entra Ricardo Costa al terreny de xoc. Bueno, pues Rubén Baraja, Pablo. Sí, que ha estat 37 minuts sobre el terreny de joc. Ara rep les felicitacions dels companys. Que ganes teníem de tornar-lo a veure. I mira, ja que ve per així, vaig a pescar-lo, que no se m'escape. Rubén, ara anem a deixar-lo respirar i ara després parlarem amb ell, perquè hi ha altre canvi en els nostres. Es retira Amedeo Carbón i va entrar Ruz en el seu lloc. Bueno, pues se'n va l'italià derecho, Amadeo Carboni. Entra Ruz, Manolo Ruz. Canvis i més canvis en este València de les Echendes del triplet. I Carboni saludant a tots els seus companys. Amadeo, bona. Pues ahí continuem en directe. Arribant al minut 38 d'esta primera part. Empat a un al marcador entre les Echendes del triplet i l'equip de l'AFE i de la Lliga. Recordant aquell gran València de fa 20 anys, avui estem tornant-lo a veure jugar junts a Mestalla. Ahí està el capità David Albelda amb la pilota. Albelda i Ricardo Costa és el que ha entrat ara en el terreny de xoc quan és Javi Garrido el que té la pilota buscant ahí a Canovio. Continua el partit en xoc. Estem deixant respirar a un dels últims canvis a Medeo Carboni, que està pegant un traguet ahí de refresc, y al que anem a poder saludar ya. Amedeo, ¿qué tal? Buenas tardes. Hola, buenas noches a todos. Bueno, cuéntanos cómo te has sentido de nuevo sobre el césped de Mestalla, disfrutando del calor de la gente, que ha sido uno de los más ovacionados, ¿eh? Reconozco que también me he emocionado, porque después de tantos años, bueno, desde el centenario, no volví a pisar este césped, pero más que nunca
volver a poner la camiseta del Valencia, me he sentido muy orgulloso, muy orgulloso. ¿Cómo engancha, eh? Porque tuvisteis alguno de vosotros la oportunidad de jugar ya en ese partido del centenario y unos años más tarde, que no dudáis en repetir, en volver a pisar Mestalla, en volver a recordar ese gran equipo que fuisteis en 2004. Bueno, reconozco que tuvimos una buena temporada y que la gente disfrutó mucho. Esta es la parte más bonita. Pero bueno, ser parte de la historia del Valencia, como todos los futbolistas que han pasado por el club, nosotros tuvimos esta suerte de tener una temporada muy buena y por eso seguimos disfrutando. ¿Cómo ha sido reencontrarse con este equipazo? Porque además de grandes jugadores, nos consta que formabais un gran grupo con personas increíbles. Sí, sin duda. La verdadera fuerza, aparte de la calidad o la competitividad del equipo, de muchos jugadores, es que era un grupo muy unido. Cuando podíamos siempre salíamos juntos, siempre preparábamos cena y esto quiero decir por los éxitos que hemos tenido en muchos años. Me alegro mucho de haber vivido esta época. Muchas gracias, Amadeo, y a seguir disfrutando de esta noche para el recuerdo. No hay duda, disfrutando mucho. Bueno, el Italia derecho, Amadeo Carboni, protagonista también de aquel gran equipo, de aquel Valencia del triplet. Pues bueno, estem en els dos minuts d'afegit, els 40, que s'estan, que ja s'han jugat, per tant queden dos minuts de temps afegit, este partit que està empatant, el partit de les llegendes del triplet, 1-1, en gol de Miguel Ángel Angulo. Eixe golàs, eixe golàs que estem... encara recordant com tants que va marcar, però este equip que no es conforma, que vol més, Robi, atacant ara per la dreta. Bueno, ahí está Juan Sánchez y Canovio, buscant ahí, atacar ahí la porteria. Hi han hagut també molts canvis en l'equip de l'AFE, de la Lliga, estem veient a Salva Ballesta, com ha entrat en l'equip de l'AFE, la Lliga, el que va ser també jugador del València. Bueno, pues ahí está Carlos Marchena, való que colocava dins per a Ruz. Ojo ahí a la... Ya falta de Ruz, que així també molt actiu. Bueno, pues... a lo que va a ser... per a... l'equip de la fe, això ja està a punt d'acabar, Esta primera part... el temps ja està complit, els dos minuts d'afegit... i ahí està... Mateu Lahoz, pitant la fi d'esta primera part de les llegendes del triplet contra l'equip de la AFE. 1-1, Pablo Orts. I ja després d'eixe primer temps, els nostres que van a camí de vestidors per a agafar un poquet d'oxigen, perquè, com diem, no està siguent un dia fàcil. Però aquí és que estan tenint que tornar, no?, a donar el que tenen, ho diem abans. Alguns d'ells se'ls ha fet un poquet llarg, però altres, insistim, tenen ganes i amenacen en tornar a tindre minuts. Bueno, pues ahí estem veient a Javi Fuego, amb el nostre company Enrique Pacheco, altre exjugador del València. Mucho, Sí, agradezco muchísimo el cariño de la gente. Me acuerdo mucho de ellos, seguro que yo... más de ellos que ellos de mí, pero bueno, es ley de fútbol también, y muchas gracias por el cariño. A seguir disfrutando, gracias, Javi Fuego. Bueno, pues, Javi Fuego está jugando en les files del equipo de la Fila Lliga, pero podría jugar perfectamente también en el equipo del Valencia, porque va a formar también más años después, más tarde, aquí Valencia del triplet. Pues Javi Fuego va a estar jugando así en el València. Pablo Orts, els jugadors ja en els vestidors. Sí, sí, han anat ja tots cap a dins, encara queda algun per així, com Andrés Palop, però que se'n van ja cap a dins, que tenen que recuperar-se per aquesta segona part, 40 minuts de segon temps en els que van a tractar, no?, de posar el marcador a favor nostre, de tornar a posar-se per davant en el marcador i... aconseguir la victòria contra un rival que, com diem, no està posant-ho fàcil perquè està plegat de grans futbolistes. Pues temps de descans, així en Mestalla, en este partit de les llegendes
del triplet 1-1 davant l'equip de l'AFE i de la Lliga, recordant, homenatjant aquell gran València per a la història que ho va guanyar tot en esta programació especial que està fent VCF Media des de l'estadi de Mestalla. Valencia siempre va a estar ahí en mi corazón con un gran recuerdo. Muchas cosas que se hicieron, que diste la cara por un equipo, por un club, por una ciudad, y yo creo que el público lo agradece. Lo que está claro es que la afición de Valencia está por encima de todo. La verdad es que la afición no repara, o sea, es una cosa de locos. O sea, esto me recuerda a lo que era hace 30 años, 40 años. Han pasado tiempo, muchísimo tiempo, y siguen igual o mejor. Son fantásticos. Siento cosas. A veces veo jugar a los jugadores en este estadio y cuando veo pases de los jugadores me imagino todavía yo ahí pegando pases. Es una cosa de locos. Fueron 10 años jugando ahí. Era maravilloso y no se me saltan las lágrimas, pero se me pone la piel de gallina cuando pienso en mi estadio. Es maravilloso. Nosotros somos una afición modélica. Hoy había ahí 40 y pico mil personas, 45 mil, 46 mil, que se han comportado animando, empujando. Nosotros somos un club señor, un club centenario, y en nuestra afición hemos estado en un montón de situaciones de todo tipo, y el valencianismo siempre se ha comportado de manera exquisita, ¿no? Es vital para nosotros, o sea, lo necesitamos y nos da muchísimo. Es un factor diferencial, Mestalla. V, valentía. Con valentía y orgullo valencianista nos declaramos en contra de la discriminación en cualquiera de sus formas, ya sea por motivos de raza, género, ideología, clase social, religión o discapacidad. A, animación. Animamos desde la pasión y no desde la violencia. L, lealtad a un escudo y responsable de nuestras acciones. E, ejemplaridad y respeto. Mestalla es la casa de todos. N, nobleza. Para trabajar por el buen trato y la denuncia de las desigualdades. C, compromiso y sostenibilidad social. Hay mucho por hacer y no todas las personas tienen las mismas oportunidades en la vida. Inclusión. Nuestras acciones fomentan la integración de todas las personas. A, ADN Mediterráneo. Somos acogedores, alegres y entusiastas. C, confianza. Para que el Valencia Club de Fútbol siga siendo un club fuerte, unido y abierto. Y ya, tu sueño. Este año Mestalla os espera. Regular. Bien, es muy emocionante volver a vivir
¿Tienes algún problema? Todo lo que vivimos en aquellos años, todo lo que yo recuerdo cuando yo realmente era preadolescente, era muy pequeño, y me emociona, tío, ver a Albelda, que sigue estando fino, al Pipo, que lo sigo viendo en el banquillo, y a los futbolistas que me hicieron vibrar de verdad en mis primeros años como valencianista. Son hechos futbolistas, ¿no?, que a los que ya han empezado los mayores, el Manfer engancharnos ya definitivamente al fútbol en esa etapa pues de adolescencia. Totalmente, ellos fueron los que de verdad hicieron ese arraigo valencianista, ¿no? Los que de verdad nos metieron el valencianismo en vena con ese triplete, esa liga que ganamos, esas dos finales de Champions de las que veníamos, esa copa que ganamos después también. Así lo creen nuestros valencianistas. Muy bien, la verdad es que fue como ese germen valencianista, ¿no?, de estos futbolistas. Estoy muy agradecido de estar aquí, de vivirlo, de disfrutarlo y de emocionarme, sobre todo. Y la suerte que tenim ara, ¿no?, de que algún de ellos continúen vinculados al club, como en este caso el míster, el Pipo Baraja, ahora también trasladan, ¿no?, desde la banqueta el que eran como futbolistas. Sí, a ver, yo no entendería otra cosa. De hecho, pocos me parecen que son los que de verdad aún están ahí vinculados al club, pero que Baraja, que Vicentín, que Vicente Sega se siente embajador del club, es emocionante y de verdad que lo necesitamos porque fueron los años potentes, los años fuertes del Valencia, y los que de verdad tenemos que recordar para volver a estar en la pomada, para volver a tener el nivel que teníamos antes. Volem preguntarte también por Bombay, ¿cómo están esos proyectos que he tenido por davant? Muy bien, nosotros estamos trabajando muchísimo, tenemos muchos conciertos por delante, seguimos currando, seguimos componiendo y seguimos estando pues manteniendo el nivel el mismo que nos propusimos cuando creamos un grupo de música, que queríamos estar en la industria de la música. Y mantenerse no es fácil, pero ahí estamos. Pues muchas gracias y a seguir disfrutando de este partido de Yendes. Muchas gracias a vosotros. Gracias. Estaba muy emocionado. Valencia siempre va a estar ahí en mi corazón con un gran recuerdo. Muchas cosas que se hicieron, que diste la cara por un equipo, por un club, por una ciudad, y yo creo que el público lo agradece. Lo que está claro es que la afición de Valencia está por encima de todo. La verdad es que la afición no repara, o sea, es una cosa de locos. O sea, esto me recuerda a lo que era hace 30 años, 40 años. Han pasado tiempo, muchísimo tiempo, y siguen igual o mejor. Son fantásticos. Siento cosas. A veces veo jugar a los jugadores en este estadio y cuando veo pases de los jugadores me imagino todavía yo ahí pegando pases. Es una cosa de loco. Fueron 10 años jugando ahí. Era maravilloso y no se me saltan las lágrimas, pero se me pone la piel de gallina cuando pienso en mi estadio. Es maravilloso. Somos una afición modélica, hoy había ahí 40 y pico mil personas. Era una buena persona, no sabía. Vamos a escoltar a la banda jove mestre Tarín de la Societat L'Artesana de Catarroja, dirigida per Miguel Almasi Pons. Thank you.
Mestalla con tambos este partit homenatge en record a les llegendes del triplet davant aquest equip de la Lliga de la AFE. La primera part que ha acabat amb empat a un al marcador, gols de Marco Sena i el nostre Miguel Ángel Angulo. Ja han eixit els nostres sobre el terreny de joc de Mestalla, Pablo. Ja estan els nostres sobre el terreny de joc i ara que sí que no se m'escapa vaig a parlar amb l'autor del gol. D'eixe primer gol que ha marcat el nostre equip, d'eixe golaç, Miguel Ángel Angulo, ¿qué tal? Buenas tardes. ¿Qué tal? Muy buenas a todos. Bueno, un golazo, ¿no? Has definido ahí como hacías hace 20 años. Bueno, había espacio, tiempo, portero adelantado. Bueno, pues lo he intentado, ha salido bien y sí, contento por el gol. ¿Cómo te has encontrado hoy jugando de delantero? Bien, la verdad que bastante bien, mejor de lo que me esperaba, la verdad, porque he empezado en el calentamiento, me he visto bien durante el partido. Es verdad que en algunos sprints se nota que no estás bien, pero bien, me ha gustado, me he encontrado bien, cómodo, he disfrutado, la gente también. Y bueno, vamos a ver la segunda parte ahora. Te has empeñado en ser la estrella de estos partidos. Te vimos en el de Joaquín dar un gran nivel y hoy en esta primera parte protagonista. A ver, esto es una fiesta. Yo creo que al final hay que venir a intentar pasárselo bien, a disfrutar, a intentar que la gente también se lo pase fenomenal con nosotros. Y bueno, es verdad que cuando éramos compañeros era muy bromista, sigo siendo bromista y ya me conocen todos, nos lo pasamos bien y pasamos momentos muy chulos. Ambientazo, ¿no? Con los compañeros disfrutando de este reencuentro. Sí, muy bien, muy bien. La verdad que muy contento. Hacía tiempo que no veía algún compañero, con otros tengo relación y la verdad que contento. No te voy a preguntar hoy, no te voy a preguntar por el Mestalla. Mañana ya hablaremos. Sí, mañana ya nos metemos en partido fin de semana, difícil, con la mente puesta en ganar el domingo. Gracias, mister, y mucha suerte para el partido del domingo. Gracias, un abrazo a todos. Bueno, pues Miguel Ángel Angulo, protagonista también de este partido, les llegendes com ho va ser fa 20 anys en aquell Gran València. Ha tornat a marcar 20 anys després i se gol de l'empat. Pues bueno, està tot preparat, Pablo, per que comence la segona part. Sí, estan ja els 22 protagonistes a punt per a començar esta segona meitat en la que, com diem, anem a tractar, no?, de tornar a posar-nos per davant i d'aconseguir una victòria que redoniria esta nit màgica d'avui. A temes que estan aguantant, han jugat la primera part i continuen, Albelda, Sissoko i Marchena. Sí, és que són tres dels que estan molt bé de forma, estan en un estat espectacular i van a tractar de seguir ahí uns quants minuts més. Bueno, pues ahí está el València, les llegendes del triplet, el gran capità d'aquell equip, David Albelda, en companyia de Marchena, de Momo Sissoko, de Ricardo Oliveira, de Juan Sánchez. Són els integrants de Néstor Fabián Canovio, d'aquell Gran València, i que avui, 20 anys després, estem tornant-los a veure jugar tots junts. I ara hi ha
Mateu Laoz, que dona inici a la segona part i els nostres que se van a pressionar, Robi. Bueno, pues comença la segona part d'este partit de les Lletxendes del triplet contra l'equip de la AFE. 1-1 al marcador, però ja dic, avui el resultat, el marcador és el de menys. Avui és l'homenatge a aquelles Lletxendes del triplet. Quanta l'ataca l'equip de la AFE. Ara tenim de porter a David Rangel, el tercer porter d'aquell equip i l'actual delegat del València. Sí, sí, quan diem en el tram final de la primera part el veiem nerviós perquè estava combinat també la seva, el seu paper, no?, avui com a futbolista, en fent de delegat de l'equip, ahir demanant els canvis, pendents dels futbolistes que estaven fent exercicis d'escalfament, i el veiem molt actiu ahir junt a Ocho Torena, que després parlarem amb ells, a veure si tenim l'oportunitat. No poden viure un partit tranquil, així a Mestalla, eh? Bueno, pues ahí está jugando Carlos Marchena, que ya dic, es de los titulares que aguanta también esta segunda parte juntamente con David Albelda y a Momo Sissoko. Físicamente yo creo que son los que están en mejores condiciones y ahí estén vechenlos, porque ahora también al llarg de esta segunda parte van a ver pues más cambios, ¿eh? Sí, porque ya futbolistas que ja ens han comentat, no?, que van a tornar a eixir i crec que tenim algun fitxatge per ahí gestionant-se ara en el túnel de vestidors. Bueno, pues ahí está jugant el València, Carlos Marchena, en David Albelda. Quantes vesprades, quantes nits bones, quants dies bons ens van fer passar aquells jugadors. Ara 20 anys després s'han tornat a juntar per a deleitar-nos. I Robi, tenim amb nosaltres a un dels porters de l'equip, a Andrés Palop, que el veiem així amb gel. Sembla que t'has fet mal ahir en una acció en el tram final de la primera part. Sí, sí, en l'acció d'uno contra uno en Morientes m'ha atropellat. Jo pensava que estava en un boxeo, perquè tot eren castanyars, un gos de teatre, i la veritat que tinc així, se m'ha inflat així el paretal. I estava un poc parexaet i dic, Rangel, ixa a jugar, que jo crec que ja ha complit. Com t'has trobat novament així al camp de Mestalla? Bueno, sempre que xafar Mestalla és una emoció indescriptible, no? Este camp hem viscut unes nits espectaculars, unes vesprades, hem aconseguit aquests títols que avui estem rememorant i després, pues, bueno, la gent pues, sempre ens ha tractat amb molt de carinyo, no? Per tant, és una emoció estar avui així i sempre que xafes Mestalla també. I hem vist molts somriures, no?, quan s'heu retrobat, avui heu tingut eixe dinar, eixa concentració a l'hotel, una jornada també de convivència, no?, i de gaudir dels companys, que a banda d'un gran equip, però un gran grup humà. Sí, així és, així és. Els grans objectius s'aconseguixen si tens un gran grup humà, no?, com bé has dit. Si tens un equip que tots som amics, que som una família, això ja és un avançar moltíssim en una competició, no?, per tant. El més clar després en la qualitat de cada un, l'aportar cada un el màxim, el competir tots els partits al 100%, pues va fer que disfrutarem moltíssim d'aquella etapa, no? Per tant, avui ens han retornat a veure i bueno, ha sigut una alegria veure'ns a tots i 20 anys després així estem, tota l'afició València, pues bueno, rememorant aquell triplet. Eixe gran equip de 2004 va ser el millor equip del món, tenia grans futbolistes en totes les línies, però tenia un segur en la porteria amb Santi Cañizares, amb tu i amb David Rangel, tres grans porters que vau demostrar tant així en el València com en altres equips. Jo crec que era una competència brutal i el que diem, no?, era un segur de vida jugar a qui jugara. Sí, jo crec que en aquesta època possiblement seríem una de les millors porteries de la competició, no? Jo crec que tant Santi com jo com Rangel érem tres animals competitius que volíem jugar, que volíem estar ahí entre els tres pals. Evidentment la porteria és molt especial, juga uno, però mai baixàvem la guàrdia a ningú des que estàvem esperant una oportunitat, no? Per tant, jo crec que al final aquesta competitivitat entre els tres i el caràcter que teníem va fer que pujara moltíssim la qualitat entre els tres pals i que el València s'aprofitarà, no?, d'aquest estat competitiu que teníem. Ho heu tornat a demostrar, perquè ara estem veient a Rangel sobre la gespa, en la primera part tant Santi com tu, heu anat a totes sense reuir i t'has emportat aquest xoc, no?, com dius que t'ha atropellat ahir Morientes. Sí, bueno,
La veritat és que no estem en forma, ja són molts anys fora del tren de xoc i aunque vulguis anar al gimnàs o córrer un poquet ja no és el mateix, no? El cap te fa anar a una velocitat i el cos és un altre completament diferent. Però bé, avui la qüestió era estar així, retrobar-nos tots i bueno, reviure un poquet aquell triplet, que això va ser històric i bueno, esperem que pronte, no un triplet, no? Però que eixes competicions europees o disputar alguna final, com fa poc feren la de la Copa del Rei, pues estic a treballar al València entre ells millors. Moltes gràcies, Andrés, i a seguir disfrutant d'este partit. Gràcies a vosaltres, gràcies. Bueno, Andrés Palop, el porter de la Cúdia, que no s'ha tingut que retirar del terreny de xoc per aquest gol que ha patit al cap, no té res greu, i bueno, i recordar, evidentment, la competència que hi havia en aquella porteria Santi Cañizares, Andrés Palop, ho ha dit ell. En aquella, fa 20 anys, podria ser la millor porteria de la Lliga Espanyola, sense cap dubte, perquè jugara qui jugara, evidentment, la porteria de València estava molt ben coberta. Pues bueno, ja dic, són els records també d'aquell gran València que estem revivint en este partit de les llegendes del triplet. Estem en el minut 51 de partit, 6 de la segona part, continua l'empat a 1 al marcador en este partit, on els 20.000 aficionats que avui s'han donat cita així en Mestalla, pues també estan animant. Evidentment hem vist pues moltes famílies, iaios, els pares, les mares d'aquella època, ara en els seus fills ja, per a recordar aquell València, perquè evidentment, com li passa a Servidor i a moltes famílies pues que tenen els seus fills i que van viure aquells grans anys, ara li tenen que recordar i ensenyar que el València també va guanyar una Lliga. Li va guanyar la Lliga al Real Madrid, que van ser campions de la UEFA en Göteborg guanyant a l'Olympique de Marsella, que després guanyant la Supercopa de Mònaco guanyant-li al Porto, als millors equips d'Europa, no? Pues aquell València és el que ara aquestes generacions de pares a fills o de mares a fills o de iaios a fills també estem transmetent-los en este partit, recordant aquell gran València. Pablo, és que aquest València li va guanyar la Lliga al Real Madrid dels Galàctics, un equip que era de impressionant per tots els noms que acumulava, però que no va poder doblegar este València, este equip dirigit per Rafa Benítez, que després va guanyar la Copa de la UEFA, eixa final en Göteborg davant l'Olímpic de Marsella, i va redonir eixe triplet contra tot un campió de la Champions com era el Oporto, per aconseguir eixe tercer títol i per a convertir-se en el millor equip del món d'eixe any 2004. És que hi ha que donar-li tot el mèrit que mereix el que va aconseguir el València eixa temporada. Bueno, pues así continuem en Mestalla, en este partit de les llegendes del triplet. Ara el partit s'ha equilibrat un poc més, eh? Jo crec que la cosa ara està un poc més tranquil·la, perquè ja el cansanci i l'esforç va fent mella en els jugadors, encara que han hagut pues molts canvis, però com dia Palop, han passat 20 anys i tots pues no estan en forma, encara que alguns se cuiden, van al gimnàs i se n'a córrer, però ja no és lo mateix, ni molt menys. I se cansanci i esforç físic, pues evidentment se nota, encara que avui ja diem és el de menys. Sí, a més és que l'equip de l'AFE i la Lliga, aquest equip de llegendes contra el que estan enfrontant-se els nostres, té un planter molt, molt llarg i estan donant refresc, van entrant i futbolistes de refresc i ahí hi ha més ritme, no?, que en els nostres, que pues evidentment estem limitats a aquestes temporades, la 2003-2004, 2004-2005, centrant-nos en aquest any, no?, en el 2004, en el que van ser el millor equip del món. I aquests jugadors, no?, que estem tornant a veure avui sobre el camp de Mestalla. Bueno, pues ahí está jugant el València. Era David Rangel, el tercer porter d'aquell equip, el que està jugant en esta segona part. Ahí está Carlos Marchena, que aguanta, al igual que David Albelda, que Momo Sissoko. També, pues, ahí hem vist, estem veient a Javi Garrido, els titulars, que bueno, que estan també mostrant un bon nivell físic en este partit. Ara buscava ahí el remat l'equip de la Lliga
de la AFE atacant en esa banda dreta, defensant ahí Néstor Fabián Canovio, esa jugada d'atac. El baló per a l'equip de l'AFE, la centrada d'Islària, la pilota per al nostre porter, per a David Rangel. Ahí Rangel ara guanyant-li segoneig al crono, conscient de que el nostre equip pues, té menys efectius, necessita agafar oxigen en cada oportunitat. Quan portem ja 10 minuts de la segona part, recordem 40 minuts per part, i de moment empata una al marcador, però els nostres amb eixe golaç que ha marcat Miguel Ángel Angulo. Bueno, pues ahí está jugant, o tratava de jugar el València. Está Juan Sánchez, está també Oliveira, el davanter brasiler d'aquell gran equip, ara Javi Garrido, que trau la pilota darrere en defensa i per a Ricardo Costa i David Albelda, que són ara la parella de centrals. I ara ahí buscant a Marchena. Sí, Marchena que està tirant-se l'equip a l'esquena en esta segona part, avançant la seva posició i recordant també, no?, que en eixe equip era capaç de jugar tant de central com de migcampista. I està ahí demostrant, no?, eixa polivalència també, altra de les virtuts que tenien molts dels futbolistes d'eixa equip. Mira quin passe, quina apertura ahí ha fet Carlos Marchena en la banda, en eixa central. I crec que té problemes Rangel, Pues estan sense porters, Estan així mirant a Andrés Palau, que el tinc a prop de la meva posició. Està negociant també els serveis mèdics perquè no té moltes ganes d'entrar. Pues sí, Rangel. Cañizares se n'ha anat lesionat. Andrés Palau també està en un colp ahí al cap, encara que no és res greu. I si David Rangel no pot continuar, pues anem a veure. Hem de dir que hem sigut un poquet gafes, no?, perquè veníem parlant també en la prèvia que era una de les línies millors cobertes, no?, amb aquests tres grans porters, i que avui estaven els tres al camp de Mestalla. I de moment els tres han problemes, encara que pareix que ja està preparant-se per a entrar al partit. Ojo, perquè acaba de marcar Salva Ballesta, l'ex del València, ara en l'equip de l'AFE. Acaba d'avançar al seu equip, 1-2. Ha marcat Salva Ballesta. Ixe gol que posa per davant al conjunt de l'AFE, ixe equip de llegendes de la Lliga, que ha marcat un ex del València, un jugador que sap el que és marcar així al camp de Mestalla com a local. Avui ho ha fet en l'equip rival davant un David Rangel que ja és retirat després de patir ixa molèstia, i el ara delegat del València Club de Futbol. Bueno, pues ahí está el canvi, va entrar de nou Andrés Palop, el de l'Alcúdia, per David Rangel, que també se retira en problemes físics, l'actual delegat del València. Ara després també, a veure si podem parlar en David Rangel. Sí, ara està rebent la preocupació dels companys que s'aproximen quan veiem a un dels fitxatges que s'han fet en el descans, a Javi Fuego, que ha canviat la seva equipació de la selecció AFE per la del València i que va entrar en el lloc del gran capità d'aquest equip, David Albelda. Albelda, que se retira el terreny de xoc, el gran capità d'aquell equip, David Albelda. Els aplaudiments de Mestalla, el reconeixement, el tribut al de la Pobla Llarga, sí senyor. Ahir reben les felicitacions dels companys perquè ha sigut dels que ha aguantat, ha eixit d'inici i ha estat fins ara ahir en el partit. A veure si tenim l'oportunitat de saludar-lo ahir al gran capità d'aquest equip, a David Albelda. Bueno, pues ahí están els nostres. Pues continua este partit, minut 59, 1-2. Ja dic, avui el resultat és el de menys. Avui és el tribut, l'homenatge a aquella gran plantilla en este partit de les llegendes del triplet. Està jugant ahí Juan Sánchez, el d'Aldaya. La pilota per a Marchena, que aguanta el passe banda dreta per a Ruz. A veure que la va col·locar Ruz, buscava la centrada. El baló que se'n va fora. Va ser servici de banda
I tenim amb nosaltres, Robi, el gran capità d'aquest equip, David Albelda. David, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bé, conta'ns, com t'has sentit de nou a Mestalla? T'hem vist ahir des d'inici i aguantant, fins a ben entrada a la segona meitat. Bueno, és que tenim que intentar aguantar perquè estem algú justeteix, no? Passa el temps molt ràpid i tornes així i la veritat que és estrany, encara que hem passat molts anys així, però es fa estrany, veus lo gran que és el camp i és difícil explicar-te com en aquella època érem capaços, no?, d'abarcar tant d'espai. Com en aquella època, no?, fa 20 anys ja, el camp semblava més menut i ara sembla tan gran, no? Sí, així no és, però bueno, al final jo crec que intentem cuidar-se, no?, però el futbol és exigent, això mereix un entrenament de tots els dies, que a vegades és una cosa que des de fora no es veu, no?, tot el món té la il·lusió de ser futbolista, però porta el seu sacrifici, evidentment. Avui ha sigut un dia de disfrutar, no?, de retrobar-se amb els companys i de tornar a sentir el calor de l'afició de Mestalla. Sí, bueno, tinguérem la sort de viure una època fantàstica, no?, i després de 20 anys, pues bueno, tornar a estar així en tant de company d'aquella època, no?, una pena els que no han pogut estar, perquè no és fàcil, però és veritat que sempre és un dia d'alegria, no? Com ha sigut això d'estar sobre el terreny de joc, tornar a girar-te, mirar cap al costat i veure al Pipo Baraja, eixa parella, eixe mig del camp de llegenda? Bueno, pues m'hauria agradat estar al mig del camp en ell, lo que sí, passa. Sí, t'hem vist que avui estàs ahí sacrificant per l'equip jugant de central. No, i perquè al final també, per unes molèsties físiques de fer esport, pues, arribava justetet, no? I entonces, pues, era millor estar darrere per poder aguantar un poc més. Però, bueno, hem estat a prop, jo crec que al final aquell equip es va basar en un equip, no? És veritat que Rubén i jo pues, formarem un bon doble pivot, però és que és veritat també que el mèrit és de tots, perquè estem molt ben arropats tots, no? Sí, i també la gent que vos ho posava difícil, no? Parlàvem ahir abans de Marchena, que també podia ocupar en eixa demarcació. De fet, l'hem vist començar de central ara de migcampista. Momo Sissoko, que també està avui i encara està aguantant en el partit. I molts altres, no? Companys que apretaven, com diem, perquè si algo tenia el València de 2004 és que era un gran equip. Sí, bueno, jo crec que se van donar moltes circumstàncies. Jo crec que va ser un gran treball, no? I tal com ha sigut el reconeixement del principi, no? Des de la part de dalt, el president, consell d'administració, la gent que fitxava, els arquitectes d'aquest equip, va ser un treball fantàstic per part de tots. El futbol, si no, no hauria sigut possible. Nosaltres érem el València en el camp, no? Però aquell València era algo molt més gran i que treballava en un camí fantàstic. I ara ens toca, no, avui, recordar tot aquest camí que va fer este equip i compartir novament, no?, este espai en l'afició. Sí, bueno, està molt bé recordar, no?, èpoques tan bones, al mateix temps tens un poc de nostàlgia, no?, de tot allò que poguérem viure, inclús que poguérem jugar dos finals de Champions, no?, encara que se van perdre, va ser uns anys fantàstics, no?, bueno, jo crec que la vida al final continua, no?, al final hi ha gent que té sort de poder estar lligat al club, hi ha altra gent que busca altres camins, però és veritat que allò al final serà imborrable, no? En aquest record ens quedem i avui estem gaudint d'ell. Moltes gràcies, David, i a seguir disfrutant del partit així des de la banqueta, que veiem que hi ha un gran ambient. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Un dels grans d'aquell gran València, el de la Pobla Llarga, David Albelda, recordant aquell doble pivot per a la història, David Albelda. Pues Rubén Baraja, que avui no els hem pogut veure jugar junts, per les circumstàncies també, però bueno, que tant i tant ens va delitar en aquella època, com estava recordant el bo de David. Continua el partit, estem en el minut 64, continuem perdent 1-2, i se gol de Salva Ballesta, però bueno, ja dic que avui el de menys és el resultat. Se prepara una altra volta l'italià derecho, Amadeo Carboni, Mista i Angulo, eh? Sí, és que els nostres no es conformen en el marcador actual, volen pegar-li la volta al partit i per això van eixir homes de refresc. Va tornar a entrar Carboni, l'autor del gol, d'eixe gol valencianista, Miguel Ángel Angulo, i el killer d'este equip, Miguel Ángel Ferrer Mista. Bueno, pues está Joan Ricardo Oliveira, Ernesto Fabián Canovio, ahí está Oliveira, el pase ahí para Borja Criado, pilota arrere per a Momo Sissoko,
jugante el Valencia. El pase para Javi, juego buscante ahí a Juan, era Manolo Ruz el que buscaba el lanzamiento ahí, y el balón que se n'ha anat fora. Pues més canvis, més jugadors de refresc per a l'equip de les Lletxendes del triplet. Sí, se'n va Javi Garrido, altre dels que estava jugant des de l'inici. Retiren també els dos davanters que havien entrat ja de refresc, tant Oliveira com Juan Sánchez, rebent l'ovació de Mestalla després de donar-ho tot. Bueno, pues ahí están, torna Carboni, torna Angulo, torna Miguel Ángel Ferrer Mista, tornen els gols. Tants i tants gols que van marcar Angulo i Mista en aquell València. Pues anem a veure si ara, en este tram final de partit, són capaços d'empatar este encontre. Hi ha que intentar-ho fins al final. Quan estem veient que està el joc parat, està mirant ahí Mateu Lagoza, els seus assistents. A veure si pot renovar el partit ja. Bueno, pues a veure. Inicia banqueta. A veure si poden tindre més protagonistes. En vista i Rangel, a Ricardo Oliveira. Avui tots estan passant pels micròfons. Ahí a peu de camp del nostre company Pablo Orch. Avui tots són protagonistes en este València de les Lletxendes del triplet. Que estem deixant-los també a alguns d'ells agafar oxigen, perquè, com diem, han apretat ahir de valent quan es prepara per entrar el tercer jugador del València, que ha començat el partit en l'altre equip, com Luis Milla, també futbolista de moltíssima qualitat, que va ajudar a l'equip valencianista en aquesta segona part. Bueno, i és que també Luis Milla va formar part d'aquell gran València, els anys 90, pues Luis Milla també ara l'equip de l'AFI de la Lliga, però ara també en esta zona part, com dia Pablo, per ajudar, com està ajudant també pues Javi Fuego, que ha jugat la primera part en l'equip de l'AFI, Javi Fuego que també va jugar en el València, anys després d'aquelles temporades del triplet. Ahí està una altra volta Manolo Ruz, centrant des de la banda, el jugador que també va formar part d'aquell equip, va jugar molt poc, Manolo Ruz, però és un dels canterans que va eixir també de l'Acadèmia del València. Sí, i un d'aixòs homes que ara continua vinculat al València, en eixe staff del club, el que veiem molts dies, no?, per la ciutat esportiva de Paterna, en tasques diferents, allunyat dels terrenys de joc, però segueix ajudant ahí en el seu treball. Bueno, ha hagut ara una falta de Medio Carboni. Falta el italià derecho, quan se prepara, ja dic, Luis Milla per entrar al terreny de xoc, se'n va Momo Sissoko. Ahí es retira, rebenta l'ovació Momo Sissoko, altre des que ha estat des de l'inici i que sembla incombustible, Robi, demostrant que igual que ho feia fa 20 anys, té un físic encara envejable. Bueno, pues ahí están els jugadors de les Lletxendes del triplet, ocupant també la banqueta del València. Ara estan jugant ahí és l'equip de l'AFE, que està guanyant este partit en el minut 68-23 d'esta segona part. 1-2. L'equip de l'AFE traguent el baló des de darrere, la pilota, i traten de xuar ells, i nosaltres ara pues a tratar ahí de contindre. Ahí está Amadeo Carboni, recupera la pilota l'italià derecho, que ha entrat en esta segona part de nou, combinant el Luis Milla, Borja Criado, són els que tenen ahí la pilota arrere per a Ricardo Costa, i l'únic que aguanta ahí de titularíssim és Carlos Marchena, Si és que no vol canviar. Ho parlàvem al principi. Jugar tot el partit, Sí, perquè és que és dels que millor està físicament. És envejable, no?, veure com està Carlos Marchena, que està donant ahí un recital també, com diem, jugant en diverses posicions i sense baixar el ritme, tirant-se l'equip a l'esquena en busca de la remuntada. Ara li hem fet una falta ahí a Miguel Ángel Ferrer Mista. La falta clara. I el baló que trau Luis Milla per al València, buscant ahí a Miguel Ángel Angulo.
Angulo en la pilota. El balón ahí. Volía a combinar Canovio. Recupera Mista. Mista que se fa el balón. Ahí está Mista. Tratan de chuar, cambiar el show, buscar banda esquerra. Era Borja Criado, busca el llançament y el balón que se va fuera y va a ser córner, porque ha tocado en un jugador del equipo de la Fidela Lliga. Y pentant el córner favorable al Valencia. Y nuevamente Angulo, que era en perilla ahí en el interior del área. Té ganes de més el 10 del Valencia, que ya está por ahí buscando la rematada también. Recordemos, l'autor del golas. L'únic fins ara de les llegendes del triplet. Va Manolo Ruz a traure el córner per al València. El baló penxadis l'àrea, la pilota amunt. El remat de Ricardo Costa i el gol de Mista. Acaba d'empatar el Pichichi, el golejador d'aquell gran València per a la història. El que tuvo, retuvo. I ahí estava de nou el gol de Mista. Aquell gol de la final de la Copa de la UEFA Göteborg, que marcaba Mista per a la història. 20 anys després, torna a marcar Mista per al València. I no ha perdut eixe olfacte golejador ahí Miguel Ángel Ferrer Mista. Era l'home gol d'eixe equip de 2004 i avui ho ha tornat a demostrar, perquè ha estat molt hàbil ahí per avançar-se al porter de la selecció AFE per a tocar ese valor de manera subtil y marcar el segundo para los nostres. ¡Qué gran remate, señor! De Mista, el Pichichi de aquel gran Valencia, pues que ha marcado el gol del empate en este minuto 70 de partit. Siempre os recordaremos la gran injusticia que, bueno, que por aquel entonces Iñaki Sáez, que era el seleccionador nacional, va a dejar fuera de aquella Eurocopa al máximo golechador del València. Sí, sí, és que són aquestes decisions, no?, que 20 anys després encara ens preguntem com va ser possible, a més d'un equip que després no li va anar massa bé en aquest campionat, en aquest Euro 2004. Bueno, pues el partit empatat, minut 72-27 d'esta segona part. Miguel Ángel Ferrer Mista i Miguel Ángel Angulo es davanters d'aquell gran València, que han tornat a ser protagonistes 20 anys després en este partit de les llegendes del triplet. Ahí està jugant precisament Mista en Carboni. Carboni en darrere la pilota per a Luis Milla. I Luis Milla per a Carlos Marchena, el sevillà. 67 minuts ja de Marchena, més els dos d'afegit 69, que els que està aguantant ahí sobre el terreny de joc. Crec que és l'únic dels nostres que continua, Robi. Bueno, pues ahí está jugant el València en la pilota. Baloi de Marchena. Marchena Canovio. Para el que té. I se valora Javi Fuego. La pilota per a que jugue. En banda esquerra de Borja Criado. Desdobla Carboni. El passe per a Javi Fuego. Javi Fuego i Marchena. Marchena me lo aló, Marchena que se va. Ojo que Marchena va a buscar el llançament. Selimbalt. El llançament a Carlos Marchena. Selimbalt. Pero este no se ho pensa. Este no se ho pensa. Es que ho diem, que está tirándose el equipo a la esquena, eh. Té ganes de completar la remontada. Y ahí está incorporándose al ataque, superan líneas ahí el bo de Carlos Marchena. Bueno, pues ahora ataquen ells. Ataca l'equip de la Lliga i de la AFE. Ahí ha anat el tall. Molt bé per a tallar aquesta pilota. Ricardo Costa, el central portuguès del València. No va jugar en aquella època, però avui ha vingut també a reforçar al València en este partit. El fitxatge de David Navarro, com dèiem abans, ha sigut el que ha convidat a Ricardo Costa per a suplir-lo i per a sumar efectius a la causa. Bueno, pues ahí está jugante el Valencia. Traguente el balón. Javi Fuego. Tocanla ahí para Carlos Marchena. Marchena en la pilota. Buscante ahí a Borja Criado. Borja Criado y Ricardo Costa. De nuevo el balón pencha. Buscaba ahí a Miguel Ángel Angulo. Pero ahí la avantaje para la defensa del equipo de la AFE y de la Lliga. Y ya están menechante ahí. Y esa pilota eficante el balón en movimiento desde darrere. Está ya el 20.000 que han vingut hoy así a rendir homenaje
Alex Yechen desde el triplet, que continúan animando, ojo ahí, y están fuera de choc. Estaba en fuera de choc, la jugada estaba anulada, encara que Ricardo Costa no había anat molt bé al tall, pero la jugada estaba anulada, estaba en fuera de choc. David Aganzo, el presidente de la AFE. Sí, tenim amb nosaltres ara l'altre protagonista, un dels que ha aguantat més sobre el terreny de joc, un incombustible, Mohamed Sissoko. Cuéntanos cómo ha sido volver a Mestalla y volver a reencontrarte con los compañeros. Ah, muy bien, muy contento. La verdad es que volver aquí en Mestalla, donde todo ha iniciado para mí, ha estado un placer y yo estoy muy, muy, muy contento. Te hemos visto muy bien físicamente, aguantando y dándolo todo. Sí, agotado, pero sabes, al final yo creo que es un buen partido con mucha intensidad. Entonces esperemos que se acabe el partido para festejar en el vestuario. ¿Cómo ha sido reencontrarte con los compañeros después de tantos años? Muy bien, muy bien. La verdad es que hace mucho tiempo que no nos hemos visto. Ahora son memorias increíbles. Hemos hecho algo importante para el Valencia y ahora estamos todo contentos de volver a vernos. Hicisteis algo importante, como comentas, fuisteis el mejor equipo del mundo en 2004 y la gente que todavía lo recuerda, como os ha demostrado, ese cariño que os tiene. Sí, mucho cariño de la parte de la afición. Yo creo que estamos todo contentos de este partido, que es decir que hemos hecho un muy buen trabajo. Y la verdad, muy contento de estar aquí. Muchas gracias y a seguir disfrutando del partido. Muchas gracias. Bueno, pues Momo Sissoko, que també evidentment va formar part d'aquell equip, d'aquell Gran València. Quan se preparen més canvis, va entrar Fernando Ginel, president de l'Associació de Futbolistes, pues en el València, també per a reforçar a l'equip de les Lletxendes. Pablo. Sí, va a tornar al partit Jorge López, un d'eixos jugadors que ha sigut titular, i un Fernando Giner, no? Que ha treballat per a portar este partit endavant, ha estat ahí pues, fent de nex entre els jugadors del València i les llegendes del València, i també com a membre de la selecció espanyola de llegendes, pues, tirant del carro, no? Per a juntar a tots els dos protagonistes així en el camp de Mestalla. Pues ahí está Fernando Giner entrant al terreny de xoc, també Jorge López, el president de l'Associació de Futbolistes del València, organitzador juntament amb el València d'este partit que estem contant-vos en este divendres 5 d'abril. Hi ha hagut canvi també, Robi, en el trio arbitral. Mateu Laoz, que era l'àrbitre principal, pues ara ha cedit també el seu testic. Avui sí, així tots estan participant de manera especial en este partit homenatge a les llegendes del triplet. Ahí està jugant Carlo Marchena. I tinc així al meu costat a un futbolista que estem deixant-lo que pegui un traguet d'aigua, que agafe un poquet d'aire. Ell és Canovio. Què tal? Muy buenas tardes. Hola, buenas, ¿qué tal? Bueno, ¿cómo te has encontrado de nuevo aquí sobre el césped de Mestalla? Y bien, bien, la verdad que son esos regalos que te da el fútbol, que bueno, hoy poder venir a compartir el ser parte de bueno, de la historia de un club tan grande como Valencia, y poder tener la posibilidad de venir y celebrarlo con todos los futbolistas, con la gente, con la gente del entorno en general del club, es maravilloso, no tengo palabras, la verdad. Te hemos visto muy activo, con ganas de volver a disfrutar y a volver a sentirte futbolista. Sí, sí, las ganas no se pierden nunca. Yo creo que uno se siente futbolista toda la vida. Entonces, bueno, cuanto más físico falta, cuanto menos estado tenemos, creo que más ponemos para bueno, para tratar de hacerlo lo mejor posible, y sobre todo que salga un lindo espectáculo para la gente. ¿Y cómo lo está disfrutando la gente, no, recordando ese gran equipo que fuisteis en 2004? Sí, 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 yo creo que la gente siempre es parte de la gloria de los clubes, porque bueno, son los que están ahí, los que alientan, los que apoyan y los que te empujan, no, son el futbolista número 12, como se dice, y bueno, más que merecido lo tienen esta celebración. Quería preguntarte, porque estamos viendo que sigue sobre el campo Carlos Marchena,
que parece incombustible. Yo no sé si habéis hablado cuando os habéis reencontrado en el hotel de concentración sobre cómo está, porque aguanta físicamente y la verdad es que es un espectáculo. Sí, sí. Estuvo el comentario de que bueno, que Carlos está muy bien, que se mantiene. Y bueno, la verdad que lo está demostrando. Ha aguantado todo el partido, ha jugado de zaguero, ha jugado de medio centro. Y bueno, lo ha hecho en gran forma, así que me alegro por él, que mantenga el estado así. Muchas gracias y a seguir disfrutando del partido. Un abrazo. Bueno, muchas gracias a usted. Abrazo a todos. Néstor Fabián Canovio, a tres jugadores integrantes de aquí Valencia, pues protagonista también este partido cuando estén ya en el tram final. Estén en el minuto 35, queden 5 para arribar a las 40. El partido que continúa empatante 2-2. Y Mestalla, que también está participante, evidentemente, en ese ambiente. Totes les bufandes, el bufandeo que se sol dir. Este tenim la imatge de Mestalla, 20.000 que han vingut avui ací, pues també passant-se-ho d'allò més gran, Pablo. Amb eixes banderes al vent, recordant eixes gran nits a Mestalla que vam disfrutar ací i acaba de marcar. Quin autèntic golàs. Quin golàs, sí. Acaba de marcar, pues, Tote, que fuera jugador del Real Madrid, acaba de tornar a avanzar el equipo de la AFE y de la Liga. Un golaz de Tote, res ha pogut fer Andrés Palop. 2-3, pero evidentemente de menys es el resultado, pase el que pase, evidentemente hoy es el reconocimiento, el homenaje a aquella gran València. Mira, hem de dir com a nota curiosa, parlàvem de tres grans porters i al final cadascun ha encaixat un gol, ningú s'ha portat mal major que altre. Bueno, pues ahí está en Messi repetint una altra volta el gol de Tote, per aquí de l'AFE i de la Lliga, res ha pogut fer Andrés Palop. I bueno, pues estem ja en el tram final de partit. Ara quan acaba el partit, però que també anem a viure un moment molt especial, també vos anem a contar i n'aneu a poder veure, no? I és... Robi, sí. Tenim amb nosaltres aixe dorsal 8 del València de 2004, el que ara és el nostre entrenador, Rubén Baraja. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, te vemos que mantienes la tensión aquí en el banquillo. Veíamos también a Rangel antes, a Chotorena, que lo tenemos también por aquí. Es sentaros aquí y os cambia el chip, ¿eh? No, bueno, porque al final estamos ahí, está divertido el partido, está igualado y al final, bueno, en esta parte final nos ha hecho el 2-3. Una lástima porque, bueno, siempre que vas ahí con 2-2 tienes opciones de poder ganar, pero estamos disfrutando del momento, que es lo importante. ¿Cómo te has encontrado de nuevo sobre el césped de Mestalla con el balón en juego? Bueno, el campo es muy grande, cuando entras dentro y no tienes una buena condición física, pero bueno, al final lo importante, hemos intentado hacer lo mejor posible, tratar de recordar momentos tan bonitos como los que vivimos en nuestra época, volver a ver a compañeros y realmente pues espero que la gente haya por lo menos pasado un buen rato y muchísimas gracias a todos los que han venido, que nos han acompañado y que nos han apoyado y que nos han hecho sentir, como siempre, te hace sentir la afición de Valencia cuando estás eres jugador de este equipo, que es de una manera muy especial. Hoy David estaba como central, no hemos podido acabar de ver ese momento de ese doble pivote de leyenda, pero habéis vuelto a compartir campo, ¿no? Sí, es una lástima porque al final, claro, no tenemos casi gente detrás y ha tenido que jugar David en la... en la posición de central, pero bueno, creo que la limitación que teníamos de gente pues nos ha obligado a jugar de una manera diferente. Pero bueno, lo importante ha sido ver el espectáculo y volver a juntarnos, volver a estar todos en el vestuario, compartir cosas, pasar un buen rato. Y vamos a ver si vamos a hacer el 3-3. Gracias, Rubén, y a ver si conseguimos ese gol del empate. Venga, gracias, un abrazo. Bueno, pues Rubén Baraja, tan bella leyenda de aquel gran Valencia, cual entrenador del equipo. Y bueno, ahora pendiente también, pues de buscar ese gol del empate en este córner. A ver si arriba trao Jorge López.
Ahí acaben de rebutjar i anem a parlar amb un dels porters que avui s'ha retirat amb problemes físics. Els tres heu tingut problemes, David Rangel, molt bona vesprada. Què tal? Buenas noches. Els tres porters heu acabat amb problemes, això vol dir que esteu donant tothom, no? Com feu en el seu dia. Claro, claro, lo que pasa que, claro, la edad pasa factura y la inactividad pasa factura. Pero bueno, bien, hemos pasado un rato divertido, agradable, disfrutando con nuestra gente y eso merece mucho la pena. ¿Cómo ha sido retrobarse en Bels companys? Bueno, pues muy agradable, muy bonito, ver a gente que no ves habitualmente y la verdad que es maravilloso poder compartir momentos con ellos y bueno, pues una alegría, ¿no? Verlos, pues eso, como tú dices, después de tanto tiempo. Muchas gracias y a disfrutar del que queda. Ahí de qué, vosotros. Bueno, pues David Rangel, tercer porter también de aquel equipo y está enviado. Pues ha complit el minut 40, 85. I continuem la ronda, Robi, si em permetis, amb Juan Sánchez, que el tenim així nosaltres. De nuevo, Juan, sobre el césped de Mestalla, disfrutando, ¿no?, como hace 20 años. Sí, bueno, hoy intentar pasar un día lo mejor posible con este reencuentro con los compañeros y, bueno, que la gente disfrute, pues, y nosotros intentamos hacer lo que podemos ya, físicamente. Pero hemos visto goles, ¿no?, en este caso de Angulo, de Mista, quizá con esa espinita, ¿no?, de otro killer como tú, no haber visto puerta. Bueno, no pasa nada. Al final lo importante es estar aquí, pasarlo bien, como te digo, reencontrar y bueno, yo creo que me he movido bien, pero el balón no ha llegado, los centros no han llegado bien. Muchas gracias, Juan, ya a seguir disfrutando de esta festa. Venga, gracias a vosotros. Bueno, pues... Mira, i estava apretant, no, Robi? I ara vaig a pegar-li el atraco al nostre ambaixador, a l'autor d'eixa treta d'honor, Vicente Rodríguez. Vicente, buenas tardes. Buenas. Bueno, estabas ahí apretando a Juan. Tú no has podido jugar, pero supongo que ha sido especial, no sé, el momento del saque d'honor. Bueno, especial ha sido todo el día. Yo creo que es un reencuentro muy bonito. ¡Dazón! Es compañeros que hacía muchos años que no nos veíamos y eso, sobre todo, es eso lo más especial. Ambientazo en Mestalla y supongo que disfrutando, ¿no?, como dices, de la jornada y de este reconocimiento que os da la gente 20 años después. Sí, agradecer a toda la afición, ¿no?, que ha venido. Yo creo que hay un muy buen ambiente, que la gente, creo que, no sé si hay 20.000 personas o así, yo creo que está muy bien, ¿no?, para un día, un fin de semana de fiesta, que hay poca gente en Valencia. Gracias, Vicente, y a disfrutar. Nosotros. Bueno, pues això està a punt d'acabar ja. Estem ja en l'últim minut, últims segons dels 3 minuts d'afegit. El València de les Lletxent del triple que busca ixe gol de l'empat. Està perdent 2-3, està intentant-ho fins al final. On deia Rubén Baraja, a veure si podem empatar. I ahí està també l'espírit competitiu que tenia aquell equip. Pues avui també, encara que és pues un partit... Pues de homenaje, han pasado 20 años, ha pasado molde test, pero bueno, el espíritu... Anem a ver si sí puedo plegar en esta, Rodi. Tenim protagonistes, Mista. Pero a ver si puedo plegar en esta. Mista que busca el llançamiento, el balón se va fuera per Poquet. El balón se ha anado fuera per Poquet, que velia pegar Miguel Ángel Ferrer Mista. Pues anem a aprofitar porque tenim así a dos futbolistes d'eixe equip molt a prop de nosaltres, a Javi Garrido y a Ricardo Oliveira. Garrido, ¿qué tal? ¿Cómo te has encontrado sobre el terreno de juego de nuevo aquí en Mestalla? Contentos de volver, de jugar y bueno, poder disfrutar un poco con la afición aquí. Vemos serio a Ricardo concentrado porque tenía ganas de volver también a Mestalla. Si quieres te traduzco, sí, el brasilero. Vale. Fala un poquito. Fala un poquito. No, sí, la verdad que sí, importantísimo, vale. como dijo Garrido, volver a casa, volver a disfrutar, una fiesta linda, bonita y nada, que siga por el buen camino, el club creciendo y nada, la verdad que estoy muy feliz por estar aquí. Gracias y a seguir disfrutando de este homenaje de la afición. Bueno, pues s'ha acabat el partit, ha acabat amb derrota de les Lletxendes del triple, 2-3 davant de l'equip de la AFE de la Lliga. Això és el de menys, el que avui estem, pues evidentment, homenatjant, recordant aquell gran València per a la història. Bueno, pues ha marcat Miguel Ángel Angulo, ha marcat Miguel Ángel Ferrer Mista, golejadors d'aquell gran València. I ahí estem ja preparant-se tots per lo que va ser també tres dels, jo crec que motius, moments emotius també i especials en finals d'este partit de les Lletxendes per a ficar el punt i final
a lo que ha sigut, jo crec que un gran dia, ja no és el partit i tot el que vam jugar, sinó un gran dia on s'han retrobat tots aquells grans jugadors, recordant aquella Lliga de Sevilla, la Copa de la UEFA de Göteborg, la Supercopa de Mónaco i després el millor equip del món. Ahí estan els nostres i tot està preparat perquè ara va sonar l'himne regional de la Comunitat Valenciana, interpretat pel tenor Pasqual Vicent Andreu. Contamos ahí a peu de camp, Pablo. Estem intentant buscar a Carlos Marchena, un dels grans protagonistes del partit, que està rebent les felicitacions dels companys. Carlos, com has disfrutat, no, del partit, echándote el equipo a la espalda, te hemos visto ahí como capitán. Había que intentarlo, siempre. Nosotros siempre morimos con las botas puestas y bueno, este equipo es señal de lo que ha hecho este equipo durante tanto tiempo y hemos intentado darle al público lo que ya lo poco que tenemos. Estamos viendo por videomarcador esas imágenes de esos partidos, de esos títulos. ¿Cuántas noches disfrutamos aquí en Mestalla? Se nos va a caer una lágrima porque, bueno, son muy bonitos recuerdos y hay que disfrutarlo porque esperemos que pase pronto, pero lo que hicimos fue muy difícil. Y nos hicisteis muy felices y hoy lo habéis vuelto a notar, ¿no? La afición os lo ha hecho saber. Sí, la afición con nosotros, disfrutando, coreando los nombres y bueno, una noche espectacular para todos. Un abrazo y a seguir disfrutando de esta fiesta. Muchas gracias. Pues ahí están ese vídeo, en los vídeos marcadores de Mestalla, los mejores momentos del que Valencia del tripleta, Cage Goals, de Mista, de Baraja, de Miguel Ángel Angulo. Y estem Rubí amb Fernando Giner, un dels artífices d'este partit de llegendes. Fernando, te veiem emocionant, no?, com tants valencianistes recordant este equip de 2004 que ens va fer ser el millor equip del món. Per supòs que sí, igual que tota l'afició que ha vingut, tots els que ens han vist i tots els jugadors que estan així, però a mi és un orgull vestir esta camiseta i a més participar en ells. Eixes imatges que acabem de veure, no?, d'aixòs grans partits i gran nitxa més tallà, que esperem seguir visquent, no?, així en este gran estadi. Ojalá que sí, en la plantilla que tenim un dia, que dins de poquets anys puguem tornar a tindre un títol. Gràcies i a seguir disfrutant d'esta nit màgica. Gràcies. El mestre Tarín de la Societat L'Artesana de Catarroja i el tenor de Torrent, Pasqual Vicent Andreu Navarro, que ens interpretaran l'himne regional del mestre Serrano. Pues va a sonar en Mestalla l'himne de la Comunitat Valenciana. Salsent o Xempeu. Sonen les 10 en punt de la nit, les senyals horàries. Mestalla en peu. L'himne de la Comunitat Valenciana. Thank you.
Valenciana, sí señor, interpretaba el tenor Pascual Vicent Andreu, tot Mestalla alzat en peu per a rendir homenatge al millor colofó a este gran dia, a este partit de les llegendes del triplet. Ens queda la part final, queda el moment de la volta d'honor que van a donar tots els jugadors amb els títols del triplet. Vos demane, perquè a més pot ser una estampa molt bonica, que feu el que fa uns minuts haveu fet des de la grada. Per favor, que encengueu les llums dels vostres telèfons mòbils, que dona una àurea xulíssima. I amb la cançó, una d'elles de les nostres celebracions, amb el Prove Miguel, els acompanyarem en esta volta d'honor per tot l'estadi de Mestalla. I estic així intentant parlar amb un dels protagonistes que encara no havíem parlat, Manuel Ruz, què tal? Buenas tardes. Pues molt emocionat, la veritat. Sí, t'hem vist ahí visiblement emocionat, ahí en el moment de l'himne, no? Com a valencià, com a valencianista, és un dels moments més especials i vull recordar, no?, aquest gran equip del que vas poder formar part. Sí, la verdad, valencià i valencianista, de cor, tota la vida en el València i continuo treballant ahí. I ha sigut molt emocionant per a mi, per estar amb la família, els amics i poder tornar a Mestalla i jugar l'últim partit de ma vida. Ho dius, vinculat encara al València, però sempre és especial, no? Xafar Mestalla, encara que siga, no? 20 anys després, ja no com a jugador en actiu, però el que és futbolista sempre ho espera tota la vida. I tornar al temple és el millor, jugar i disfrutar, això ha sigut meravellós. Gràcies i a disfrutar del que queda.
Estem així tractant de parlar en el que encara no ho havíem fet. Tinc per així a prop meu a Jorge López. Jorge, què tal? Buenas tardes. Buenas. Ha sigut dia per a disfrutar, no? Per a recordar aquest gran equip que vau ser en 2004 i per a rebre, no? Aquest record de l'afició. Sí, la verdad que bueno, es muy emocionante poder estar aquí, poder estar con la gente. Es increíble el cariño que nos demuestran siempre y bueno, por eso esta es una grandísima afición y lo demuestra con estas cosas. La verdad que es un placer. Hem vist les imatges, no, en videomarcadors, d'aixòs grans partits que ens van fer mereixedors d'aixòs títols. Suposo que algú per el que hem vist li ha escapat una llagrimeta, eh? Sí, la verdad que sí, porque el tiempo pasa muy rápido y bueno, tener en la cabeza muchos recuerdos, momentos muy emotivos, que sobre todo los momentos más emotivos con la gente y con la afición, ¿no? Y cómo estaba Valencia aquel día, esos días de que celebramos con ellos los títulos y bueno, pues el poder volver a Mestalla y que haya tantísima gente, pues la verdad que, como te decía al principio, es un auténtico placer. Pues a seguir disfrutando y dejo que vayas con los compañeros esta vuelta de honor. Muchas gracias. La volta d'honor del millor València de la història. I no volem deixar-nos a cap protagonista. Vim per així perseguint a Borja, que avui ha estat així amb l'equip de les llegendes del triplet. Borja, què tal? Buenas tardes. Hola, què tal? Bé, suposo que te veiem així, no, guardant un poc de distància, però ningú t'ha de llevar el mèrit de poder disfrutar, no, d'este gran partit de les llegendes. Yo lo que quiero es dar las gracias al Valencia, porque mi aportación en esas temporadas fue muy testimonial. Yo jugué algunos partidos solo. Es cierto que estuve 3 años aquí en Valencia muy bonitos y me ha hecho mucha ilusión estar aquí con un grupo de gente fantástica. Però com diem, tots eren importants, ho parlàvem abans amb molts companys, que si algo destacava l'equip de 2004 era això, la paraula equip, i tots els futbolistes, els que també des de el planter pujaven als entrenaments, ho donaven tot, apretaven i feien que l'equip anara cada vegada més. El bloque que se generó en esas temporadas era durísimo, buenísimo, muy equilibrado, muy compensado. Salía uno, entraba otro y no había diferencia. Y nosotros, cuando subíamos del filial, pues intentábamos estar a la altura y ayudar en lo que pudiéramos. Pues gracias, Borja, y a seguir disfrutando del que queda de esta jornada mágica. Gracias a vosotros. Escoltar a David Albelda en Pacheco. Al final, ser futbolista es intentar fer feliç a la teua afició, i nosaltres ho poguérem aconseguir durant uns quants anys, no sols en el 2004, no? I jo crec que això és un orgull per a tots. Un orgull tindre't així. Moltíssimes gràcies, David Albelda. Pues ahí están el equipo de les llegendes del triplet pegant la volta d'honor. Mira, i tinc per així a prop a David Navarro, que porta aquest galardó com a millor equip de 2004, i tenim a prop nostre el teu fitxatge. Volia preguntar-te, David, per com ho ha fet Ricardo Costa avui. De 10, está para jugar, ¿no ves? Está perfecto. Ricardo, hablábamos con David antes, que ha sido su fichaje. ¿Cómo te has encontrado en este equipo de leyenda? No, en el inicio estaba muy nervioso porque era un placer inmenso jugar con estas estrellas todas. Pero bueno, conseguí hacer lo básico con el central, que limpiar la casa y jugar el balón fácil para los otros resolveres, ¿sabes? Te hemos visto disfrutar y recibir también el cariño de esta afición. No formaste parte, evidentemente, de esa plantilla, pero muy buen recuerdo tenemos de tu etapa por el Valencia. Esos aficionados son especiales. Son siempre el décimo segundo jugador, que nos ayudó mucho en los momentos que estamos por debajo del partido. Por eso es un placer estar aquí a jugar y en un estadio tan mítico como Mestalla. Muchas gracias, ya a seguir disfrutando. Gracias. Entonces le damos el aprobado, ¿no, David? Más que aprobado. Gracias. Bueno, pues ahí está. Pegan la volta d'honor, el millor València de la història. Pues agraïm també a l'afició, als 20.000 valencianistes que han estat en esta vespranita. Pegar la volta és ixe trofeu de la Lliga que porten Jorge López i Rufete, ixos futbolistes que s'han encarregat de portar aquest trofeu, dos futbolistes de moltíssima qualitat, Robi,
espectacular tot l'equip. Jo crec que no podem quedar-nos en cap perquè és espectacular tot este equip i tornar-nos a veure avui ha sigut especial, molt especial. Ahí está la lliga, aquella lliga que aconseguirem en Sevilla, portant la Rufete, Jorge López, passejant en esta volta d'honor i aquests títols que va aconseguir aquell gran València per a la història. Jorge, os habéis quedado rezagados porque os han dado la que más pesa, ¿eh? Nos han dado la que más pesa y la gente quería hacerse fotos y hemos estado ahí parando para que puedan hacer una foto. Supongo que es día, ¿no?, de recordar todo esto. Rufete también sudando, os veo aquí a los dos, que es el trofeo que más quería la gente, ¿no? Estaba diciendo Jorge que todos querían hacerse fotos con ella, que la pusierais cerca. Pues en el suelo, hemos dado una vuelta para que todo el mundo hiciera la foto y que tuviera un recuerdo de su liga. Al final también es de ellos. Esa liga que tanto costó, ¿no?, y que al final, pues con mucho merecimiento se llevó el Valencia. Bueno, yo creo que fue un momento de felicidad, alegría y veo muchísima gente que seguro que estuvo y muchos niños. Y eso es el Valencia, es la historia que construimos, la historia que hay y la que vendrá, pero la gente formó parte de esa historia y fíjate que se la cuenta a los hijos que vengan, que nos conozcan, es muy bonito. Muchas gracias y a seguir disfrutando de esta fiesta. Seguro que sí, amunt Valencia. Amunt Valencia siempre, així anem a ficar el punt i final al que ha segut esta gran vesprada nit per a rendir homenatge al millor València de la història, ara que se complixen 20 anys en este partit de les llegendes del triplet, aquell gran València que ho va guanyar tot, la Lliga de Sevilla, la Copa de la UEFA en Göteborg, campions de la Supercopa de Mònaco, després en homenatge millor equip del món, el València avui han tornat a jugar tots junts, el de Meix ha sigut el resultat i jo crec que és el millor que hem pogut veure en aquests homenatges a Espanyeta, a Jaume Ortí i a volta d'honor passejant tots els trofeus. Fiquem el punt i final. Gràcies, Pablo Ors, també com no, al nostre company Enrique Pacheco, l'speaker de Mestalla, a la nostra companya Celia Cerezo, que també ens ha acompanyat en tot el que ha sigut esta programació especial d'UVCF Media en esta gran nit recordant al millor València de la història. Amunt València, visca el València.